Bon dia. Hola. Bon dia a tothom. Benvingudes i benvinguts a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. En nom del director de l'escola, el senyor Agustí Colomines, us dono la benvinguda. Ell està a punt d'arribar, però volíem començar a l'hora l'esdeveniment i aquí estem tots. Aquesta és la cinquena edició de l'EPC Open Lab, la primera que fem aquest any 2018, i avui ens acompanyaran Dani Jiménez, que molts de vosaltres el coneixeu per l'ESCOP. Ell és un dels grans especialistes en treball col·laboratiu dintre les administracions públiques, però avui ens vindrà a parlar d'una cosa diferent, del talent. Ens vindrà a parlar del talent i sobretot de com gestionar-ho i com poder motivar els treballadors públics, que en molts casos jo crec que és una feina, diguéssim, complexa. En Dani, com tots el coneixeu, treballa a l'Agència de Salut Pública de Catalunya. Té molta experiència amb la gestió del talent i les pràctiques col·laboratives, com us he explicat. I com ja sabeu, l'estructura de l'EAPC Open Lab té dues parts. La primera part és una exposició més teòrica a càrrec d'en Dani i la segona part serà una conversa amb tots vosaltres on us volem animar a que durant la primera part reflexioneu sobre quines preguntes podem parlar a aquesta segona part i obrirem un diàleg amb tots vosaltres. Sense més dilació, dono la paraula al Dani, l'agraïm molt que estigui aquí amb nosaltres i esperem que gaudiu d'aquesta cinquena edició de l'EPC Open Lab. Gràcies. Bé, se'm sent? Són les típiques proves de so. Jo no puc parlar sentat, llavors m'aixecaré. No us espanteu perquè sóc molt alt, vale? Faig 1,91 encara, llavors m'aixecaré i farem proves de so, sí? Sí, ok, està perfecte. Doncs escolteu, primer de tot, moltes gràcies per venir, de veritat. Amb la de fred que fa avui, que estigueu tants aquí, realment, a mi ja m'anaven avisant, el Jesús m'anava enviant whatsapps incordiants de ja tenim 100, ja tenim 150, ja tenim... I jo m'anava collonint per moments, no? Perquè pensava, jo, i llavors quan ahir van dir lo de les nevades, jo vaig pensar, que bé, vindrà poca gent. Però ja veig que, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Bé, doncs, de veritat és un plaer estar aquí avui amb vosaltres. Jo no sóc expert en talent, que quedi clar. A mi la paraula talent és una paraula que m'atrau i he preguntat a molta gent. Ja veureu que és una presentació molt, molt visual, la que he fet, i com que jo no sabia què era el talent, he preguntat a molta gent què era el talent, no? I tenim aquí alguns resultats. I, a més, el títol aquest el va posar el Jesús quan discutíem sobre si jo era la persona idònia per venir, no? Perquè jo deia, gestionar el talent, jo deia, gestionar. Doncs igual no cal gestionar-ho, no sé. Igual ens va millor als treballadors públics si no es gestiona el talent, però clar, potser m'estic avançant al que us explicaré avui. El que queda clar és que hi vaig posar un altre títol, que era aquest, no? Quantes reflexions més ens calen encara, no?, aquest món, no?, per saber que necessitem i molt el talent dels professionals que estem treballant a l'administració. Dono per fet que tots els que heu vingut avui aquí sou treballadors de l'administració pública. Hi ha algú que no ho sigui? Que sigui valent, que ho digui. Hi ha algú que no treballi a l'administració aquí? No, tots som, O sigui, ja la primera conclusió és tots els que heu vingut avui sou treballadors. Molt bé. Doncs bé, la presentació meva, insisteixo, serà molt, molt visual. Em faig algunes preguntes que no tenen respostes i que potser les podem discernir entre tots, no? El primer de tot és una mica com em sento jo des de fa anys en aquesta administració, no? És una mica això, no? Quan vols aportar, no? Llavors, quan algun superior parla de que el talent el que cal és gestionar-ho, no? A mi em fa por, us ho dic de veritat. Quan em ve algun cap, algun comandament i em diu s'ha de gestionar el talent. Jo és la primera que us deixo anar, no? Dic, no us, i a vosaltres us fa por, això? O sigui, no us dona una certa inseguretat que us vingui un comandament i que digui, he tingut una idea, i és anem a gestionar el talent de la nostra, del nostre grup, del nostre... Jo tinc certa inseguretat amb tot això.
Ja ho han dit, jo treballo a l'Agència de Salut Pública, estic content perquè és de les primeres vegades que han dit bé el nom, és Agència de Salut Pública de Catalunya, li diuen molts noms. De fet, la realitat és que hem canviat de nom moltes vegades, no? I l'últim, des de fa ja uns anys, és Agència de Salut Pública de Catalunya. Hi ha algun treballador de l'Agència de Salut Pública de Catalunya avui aquí? Ah, mira, ha vingut un. Doncs estic content, ja està en primera fila, està molt bé. Està molt bé. No et diràs Jordi. Home, i es diu Jordi, és un amic meu. I treballa... És la meva claca. Com que no estava segur si vindríeu pel fred, el vaig tocar ahir a la nit i li vaig dir, vine Jordi, dona'm suport, posa't a prop, fes-me fotos. Bé, el cas és que treballo en una organització que hi ha com 700 Jordis. Està ara aquesta... Hi ha com 700 Jordis i estem dispersos per tot Catalunya, d'acord? Tenim una seu central que està a Poblenou, on allà és la casa madre, que diem, no és on està la gent que pensa, que no vol dir que és on està el talent, o com a mínim únicament no està allà, d'acord? I estem desperdigats, no? Hi ha 37 oficines, és probable que, hagi, que no sigui cert aquest número perquè van canviant, depenent de les circumstàncies econòmiques, ens tanquen alguna oficina o depenent dels convenis ens obren alguna en algun lloc. El cas és que aquesta agència fem molta feina, però sobretot fem feines de protecció de la salut, de promoció de la salut i d'epidemiologia i de laboratoris i de legioneles i de menjar saludable i d'activitat física. I si voleu saber més, tenim un catàleg que està publicat a internet i el podeu consultar. No vinc a parlar-vos de la meva agència, però que sapigueu que tenim un catàleg i que podeu veure els serveis que donem. Molt pupusi de gent, eh? Veterinaris, metges, biòlogos, abogados, psicòlogos, antropòlogos, tenim de tot. I jo? Jo què pinto aquí? Doncs mireu, l'any 87 és quan vaig, havia acabat la carrera feia un parell d'anys i és quan vaig entrar a l'administració de la Generalitat. Més o menys tenia aquest aspecte, eh? No sé si es veu bé, però tenia més color al cabell, però ja apuntava maneres de grenyudo. Llavors, en aquest any és quan vaig entrar de veterinari interí a un escorxador, en concret a Cardona. A Cardona, no sé si coneixeu, i vaig estar allà i treballava de nit, i sol. I això que veieu aquí, no és el salari que tenia llavors. Però s'assemblava. Això era la meva eina de treball col·laboratiu. Això eren monedes. Monedes de 20 duros, de 25 pessetes, la del forat, i de 50 pessetes. Això era necessari per quan jo anava a la cabina, desesperat a la cabina de telèfons, a trucar a altres companys que estaven en altres escorxadors, i es tocava per dir que tenia un marrón, un problema, i què podia fer. Així gestionàvem el coneixement llavors. ¿Vale? Era imprescindible tenir una bona càrrega de monedes per poder trucar, perquè òbviament des del telèfon de l'escorxador no et deixaven utilitzar-lo perquè tu eres el veterinari de la Generalitat. Tu eres una persona dolenta que estava allà fent inspecció tota la nit amb ells. L'any 2000 vaig tenir la sort d'entrar en aquesta casa com a col·laborador en l'àrea de comunicació. Vaig entrar per unes proves, que ara fa poc es va fer una selecció interna de formadors interns. Jo vaig entrar a l'àrea de comunicació. No sé si coneixeu aquestes proves, però són interessants per si teniu ganes de fer coses diferents a la vostra feina. I a més us pagaran, que està molt bé, una mica més que les monedes aquelles. Llavors vaig entrar en aquesta casa, aquí, i ara em fa molta gràcia, 18 anys més tard, està fent una xerrada aquí. El 2007, en aquesta casa precisament, vaig tenir l'oportunitat de conèixer un programa que es diu Compartim. Hi ha algú del Departament de Justícia aquí? Una, dos. Tres. Molt bé. Gràcies. Quatre. Gràcies per venir. Doncs vosaltres ja coneixeu el programa aquest, però és un programa molt interessant. Llavors eren el Jordi Graells i el Jesús Martínez que ens van explicar aquí en una escola d'estiu. Molt bona idea això de fer escoles d'estiu aquí pels formadors interns, perquè era una forma d'intercanviar coneixement, d'intercanviar talent. I allà ens van explicar coses molt interessants sobre treball col·laboratiu i una de les coses que em va quedar gravada al cap era que el 80% del que aprenem els adults ho aprenem en contextes informals i no en una aula.
Jo, imagineu-vos, un veterinari que sí que havia fet un màster de formació de formadors, perquè sempre m'ha agradat tot això, em vaig quedar molt parat, no? Ostres, què m'esteu dient? I llavors ens van parlar del programa Compartim, de com treballaven ell en comunitats de pràctica, feia tot just 2 o 3 anys que havien començat, i vaig dir, pues jo la lio. I jo ja vaig dir, pues jo també ho faig. I llavors vaig muntar aquell 2007, al desembre, una conferència, bueno, una sessió a l'Agència de Salut Pública de Catalunya, i vaig fer venir el Jordi Graells i el Jesús Martínez, i adreçat a veterinaris d'escorxador, que era com jo, que estem perduts de nit, sols com mussols, una xerrada sobre gestió del coneixement i treball col·laboratiu. Va ser un fracàs. Els veterinaris d'escorxador se'n van menjar amb patates. Va dir que com, em deien, com vols que nosaltres ara col·laborem, com vols que manifestem el nostre talent, com vols que ho fem si no tenim ni ordinadors, si encara estem amb les monedes per anar a la cabina, o sigui, era lamentable. Vaig fracassar, però vaig pensar, bueno, vale, he fracassat, però el 2008 vaig continuar. I llavors vaig tenir la sort de que tenia una jefa, una directora, que actualment és la rectora de la Universitat Autònoma de Barcelona, que li vaig dir, escolta, hem de fer alguna cosa, hem d'intentar veure tota aquesta gent tan bona que tenim pel territori, què podem fer? I em va dir, vale, vale, Dani, tira endavant un projecte de comunitats de pràctica, però sobretot que no et tregui ni un minut de la teva feina habitual. Vale? Que jo llavors era un cap de servei de territori, un cap d'inspectors, diguem-ne. Llavors vaig dir, ostres, doncs necessito més gent, i vaig buscar gent com vosaltres, que tenen ganes d'estar un dia com avui a les 9:15 aquí. I vaig buscar persones i vaig trobar-les, i vam muntar un equip de gestió del coneixement i vam començar a treballar. Vam començar a treballar dissenyant un programa de comunitats de pràctica que avui en dia encara estem, bueno, de fet estem celebrant, com veieu allà el logo, 10 anys. O sigui, portem 10 anys amb un programa que va començar només amb un tema molt de serendipitat, de casualitat, i molt per perseverància, per dir, l'he cagat, però torno a provar-ho. Aquest és el primer missatge que us llenço. Cagueu-la. Cagueu-la. O sigui, cagueu-la i persevereu. I persevereu. I sobretot no comenceu una aventura sols. No inicieu aventures sols. Aventures de gestionar coneixement, i ja veurem això del talent, no es poden començar sols. S'han de fer sempre col·laborativament. Continuem amb les històries de les casualitats. Jo vaig començar amb aquest món de les... Ja portàvem 2 anys amb el tema de la gestió del coneixement i de comunitats, i va tenir la casualitat de que vaig anar a Gàmbia col·laborant amb una ONG, em van convèncer, bueno, no va caldre gaire cosa, i vaig poder anar d'aventura a Gàmbia a ajudar una ONG que es diu Nutrició Sense Fronteres i que portava un projecte, i encara el porta, de lluita contra la malnutrició severa dels nens. Llavors allà jo anava una mica com a expert en temes d'inocuïtat alimentària, higiene alimentària, el tema de l'aigua, etc. I un dia passejant per allà per Gàmbia, no sé si es veu la foto, vaig veure unes dones que estaven com collint plantes o coses rares, i li vaig dir al guia què era això, i em va dir anem a acostar-nos. Vaig fer moltes fotos, només us ensenyo aquestes que no es veu, no sé si es veu allà, hi ha un senyor pujat com una mena de tronc, es veu o no? Perquè aquí, a veure, vaig a mirar des d'allà. És que no estic segur si els d'aquí darrere, veieu bé? Ah, sí? Sí, es veu unes persones per sota i un senyor per dalt tirant unes coses, no? I jo al·lucinava, no? I què era? I l'home no volia dir-me res, i ens vam acostar, i ens vam acostar i acostar a veure què era això, i era això. I alguns que ja m'heu sentit, què és això? Molt bé, molt bé, teniu bona vista. O potser ja ho has repetit, és una metàfora repetida que tinc. Això són cacauets. Ostres, i jo deia, però si no es veu res aquí, d'on surt tot això? Llavors, efectivament, són cacauets. Sabeu que el cacauet és un dels aliments més nutritius que hi ha? Sabeu que és ric en molts minerals, tipus fòsfor, tipus calci, bueno, molts minerals, té també vitamina A, és molt energètic, té àcids greixos d'aquests molt potents, en fi, és un... Alhora, també és un aliment que, d'alguna forma, com us diria, també és molt social.
a veure si així ja surt una mica del tema nutritiu, és molt social, perquè no us veieu, no sé si ho heu fet, però jo ho he fet moltes vegades, eh? Una mica cagagüets, dos cervesetes, una bona conversa, tres o quatre cervesetes, més cacauets, nutrició, i genera conversa. Jo trobo que és un aliment molt de conversa, no? I també té una altra cosa que me l'han dit, i a més he buscat per internet i resulta que és cert, tot i que no hi ha una evidència científica. El cacauet també és un aliment... A veure... Sí, qui ho ha dit? Ho heu dit vosaltres? Què has dit? És afrodisíac, i ho ha dit ella, jo no. Ho dic perquè segurament m'estan gravant, ho ha dit ella. No, no es poden gravar imatges de públic, també us puc tranquil·litzar. Només em poden gravar a mi i em graven des d'aquí fins aquí. ¿Vale? És afrodisíac, genera conversa, és energètic, té vitamines, té minerals, és genial aquest aliment. I aquesta és la planta, és una planta que creix més o menys uns 60-70 centímetres, és una lleguminosa, no sé si ho sabíeu, temporal, es planta a la primavera i es recull a la tardor, va per temporades. Però té una peculiaritat, això que veiem, els cacauets, estan sota el terra, no es veuen. Les flors, diguem, hi ha un moment en què un cop estan germinades, generen com una vaina, i aquesta vaina, com si fos una pel·lícula de ciència-ficció, però molt lent, va baixant i es soterra, i queda amagada. Llavors jo, tot això m'ho explicaven allà, I jo al·lucinava, i llavors portava 2 anys amb això de la gestió del coneixement i vaig pensar, jo, és com el que fem. Nosaltres intentem detectar talent, aquest talent fa com una mena de, no, de germinació, soterra, però després l'hem de fer sortir. Però lògicament aquests camps requeriran que algú els aboni, que els cuidin, perquè aquest cacauet vale que creix en terrenys, diguem, que no han de ser molt rics en nutrients, però sí que necessiten força drenatge, aquests terrenys. Necessiten que estiguin remoguts. Llavors, imagineu-vos pel meu cap, un veterinari, no sóc un expert en res, però sóc un veterinari, com pensava tot això i veia, és que és la metàfora perfecta per la nostra història. I des de llavors l'utilitzo força sovint. Aquí m'he entretingut molt en explicar-la perquè no estava segur si la coneixíeu. I això són cultius de cacauet. Sabeu que a Catalunya també es planta cacauet. Avui no he pogut portar perquè no estem en temporada, però ja us portaré. I es planta. I aquí ve la pregunta. Hem de cultivar cacauets, no, perdó, talent, però em faig un lío, a l'administració pública. Hem de cultivar o hem de deixar que creixi espontani? Hem d'abonar els terrenys o és millor que creixi en un terreny molt drenat? Què hem de fer? Són algunes de les qüestions que hem de plantejar avui. I començo ja dándole en la cara. Coses que ens impossibiliten tot aquest tema dels camps drenats. Doncs, el nostre gen egoista. Tots tenim un gen genètic egoista que ens fa pensar, no, el que jo sé m'ho quedo per mi, és mi tesoro, és per a mi. No? Llavors, la primera és aquesta. Ja, el gen social segurament també el tenim molts, però la nostra administració fomenta aquest gen social o està fomentant el gen egoista? Aquesta és la primera. No sé, aquí com que haurem de fer debat després vindrà el director, a veure el debat com el feu, no us passeu molt perquè no em tornaran a contractar. Bueno, i això és un plat doncs molt agradable, no? Tornant als cacauets, jo és que amb els cacauets se'm va la perola, tu? I és que és un plat superatractiu, el veieu aquí, no? Amb els cacauets, aguacat, una mica de síndria, de tomàquet, de no sé què, de tal, però és que resulta que el cacauet, i recordeu que treballo a Salut Pública, és un dels 14 al·lergògens de declaració obligatòria. Ostres! Hi ha gent al·lèrgica als cacauets. Als cacauets hi ha gent al·lèrgica. Hi ha el talent?
Però jo continuo amb els cacoets, eh? Malauradament és que encara hi ha treballadors públics, nosaltres, eh? Jo sé que tots penseu en jefes i jefes i jefes, però és que també hi ha gent entre nosaltres, treballadors públics, doncs que mira, que s'estan cruspint el talent dels altres, que s'estan aprofitant, no? Una miqueta, i ho poden fer de moltes formes, no? Aquestes són algunes imatges, eh? No vol dir que sigui així, eh? Per exemple, d'alguna forma, diguem-ne, doncs així, és bonica, no? Jo menjo el teu talent, vale? O potser d'una forma, no? Una mica més còmica, graciosa, no? O si voleu, per la foto una mica, no? Però entre nosaltres hi ha gent que... I aquesta, ja és el rossegador, que es porta el talent i mira, si t'he vist no m'acuerdo, no? Ah, no, perdoneu, talent, se m'ha escapat, els cacauets, el que es porta, els cacauets, eh? Diguem-ne que tenim alguns treballadors nostres, entre nosaltres, que això del talent consideren que és per depredar-lo, per menjar-se'l i ja està. I no passa d'aquí. Després també hi ha altres circumstàncies. Això és un, en castellà, i suposo que en català també es diu un estepicursor. És allò de les pel·lícules de l'Oest que va rodant, sabeu? Doncs és que resulta que de vegades penso que les idees que tenim, el talent que tenim, i quan la portem i que et diuen sí, sí, això, moltes gràcies, comença a rodar per aquell desert i roda i roda i roda fins que queda enganxat en alguna alambrada d'aquestes, no? Aquest talent queda allà, l'hem aportat, han dit que sí, comença a rodar i rodar. Això és una planta, aquí a Catalunya també n'hi ha, eh? D'aquestes plantes, he anat investigant i també hi ha, però també he investigat i dona una flor molt bonica. Curiós, eh? Això que queda enganxat d'una flor molt bonica. Més circumstàncies per no aportar talent? Doncs és que tenim molta feina, és que estem molt liats. A mi no em diguis ara de que jo he de col·laborar fent coses. Jo, la veritat és que ja vaig molt carregat de feina i a més tinc una agenda complicadíssima, molt complicada. Aquí, davant hi ha lloc. Gràcies. Doncs és que a més les preguntes les faig els que us col·loqueu aquí. És com al col·le. Aquí els que entreu, pamba. Doncs tenim unes agendes, són més motius, eh? Per això del talent, dir, bé, ja parlarem d'això, jo vaig molt liat de feina i tinc una agenda molt complicada. A més, és probable que tinguem aquell problema que rebem per tot arreu. Ens venen per tot arreu, no cal que us doni gaire detalls perquè tots som treballadors públics, per això he demanat si hi havia algú de la privada per no dir segons quines coses, no? Però ara sí que ho puc dir. Ens venen per tot arreu ens estan caient i ara jo encima t'he de dar lo mejor de mi, anda ja. Si ja no sé ni qui és el meu jefe, si és que tinc jefes per tot arreu. O estem en una organització molt compartimentada, on treballem d'esquenes els uns als altres, on les nostres idees... Si es connecten serà el que dèiem, per una casualitat, una serendípia de tant en tant, no? Però tot això són, insisteixo, factors com perquè jo tinc els meus dubtes sobre si val la pena gestionar o no el talent. I la pregunta final és, de veritat, bueno, no sé si recordeu, aquest és el Costa Concòrdia, i una mica em recorda, de vegades, eh? A la nostra administració, una mica, eh? Una mica ostres, val la pena de veritat cultivar talent, però si està tot perdut, si és que no canvia res, val la pena? Insisteixo que jo vull provocar-vos, eh? Jo el que penso és, val la pena? Si està al revés, volcado, està per a desballestar, està per tornar, està per eliminar-ho i tornar a començar. No sé, eh? Una reflexió que us faig. Però llavors, arribat a aquest punt, mentre jo anava enfilant aquestes idees, pensava, ostres, però Dani, si tu no tens gaire idea de què és el talent, no? I llavors vaig començar a preguntar a la gent, i passarem ràpidament per persones que anava preguntant jo, però per què és el talent? I sobretot, com el comparteixes? Jo dono per fet de que la gent té talent, però algunes de les respostes deien, no, és que Dani, jo no sé si tinc talent, però bueno, la qüestió és que vaig començar a preguntar gent i el primer que vaig preguntar és el Manel Muntada, que és un dels consultors que tenim habituals i que és amic meu, a més, al llarg dels anys ens hem fet amics. També el vaig conèixer en aquesta casa i a Justícia i ens hem fet amics i li pregunto moltes coses. I quan li vaig preguntar això em va dir que, xaval, no? I llavors em va deixar anar això, i ho he copiat literalment, eh? El talent es relaciona directament amb la capacitat per fer alguna cosa. Estupendo, no? Sol estar molt relacionada amb característiques pròpies de la persona. I llavors em va donar un exemple. Hi ha
que tenen un especial talent, aclarim que és una facilitat per fer, per algunes coses, i n'hi ha que no. Així és de clar, Dani, no t'obsessionis, n'hi ha persones que no tenen especial talent. Vale? Però n'hi ha que sí. I vale, Manel, llavors com el comparteixes tu en el teu dia a dia? I em va dir, pues mira, contínuament, com un valor afegit a la meva aportació professional. I em diu, de fet, és el que determina la meva manera de fer i el que li dona un caràcter personal a la feina que faig. Ell és un professional d'això. Òbviament, la resposta anava molt en la línia, però jo no em vaig conformar, jo vaig dir, no, jo vull preguntar més, gent, a veure com va això. I he preguntat a l'altre, són com referents meus, us he parlat abans del programa Compartim, doncs tenim aquí el Jesús Martínez, i li vaig preguntar què és el talent. Em va dir, dona'm uns dies, i no, això un WhatsApp, no, m'ho has de dir ara, per WhatsApp. A tothom li he preguntat per WhatsApp, no, home, si busca la Wikipedia i tot això no val. Tu m'has de dir què és el talent. Perdoneu si us tapo, m'aniré movent per no tapar-vos. Doncs em va dir, ell és més clar, bueno, més clar no, més allò, pam, ja ho veureu. Ell va dir, Dani, ho vols breu? Doncs el talent és coneixement, més acció, més aprendre ràpid dels errors. Jo vaig dir, mira, doncs està bé, no s'assembla gaire a la del Manel, però està bé. I com el comparteixes? Doncs mira, Dani, això bàsicament és una reflexió personal, al qual li sumo una reflexió com grupal, em va dir, si una conversa, off-on, això li agrada molt a ell, off-on, i això dona un coneixement enriquit, no? I comença de nou el cicle, i ho considero un cicle, això el talent. I vaig pensar, oh, que interessant, però no em vaig conformar i vaig preguntar més gent. I vaig preguntar a una persona que està relacionada a Innogent, a la Dolors Llorenç, a la qual li desitjo una recuperació, perquè sé que ho està passant ara una mica complicat. Però li va fer molta il·lusió que li fes la pregunta. I em va dir, el talent és intel·ligència, vale, Dani, és intel·ligència, però també és actitud, humilitat i coratge. Intel·ligència per aprendre i desaprendre, m'agrada, actitud per mantenir una predisposició positiva, humilitat per poder revisar i corregir les pròpies asseveracions i coratge per no tenir por d'equivocar-se. Oh, els errors començaven a sortir i a mi m'agradava. Recordeu la cagada que vaig fer d'aquella jornada, que vaig dir, era per esforçar-se. I em va dir, no, has de tenir coratge i no tinguis por. Vinga. Com el comparteixes? Doncs més o menys en la línia. Doncs mira, compartint aprenentatges, treballant en equip, generositat. Recordeu el gen egoista, mi tesoro, doncs no. Resulta que has de tenir generositat i de forma coral. També em va agradar molt això, que no és el mateix que fer-ho sumant individualitats. I em posava l'exemple d'un equip de futbol on les individualitats estan bé, però si no treballen en equip, no res. Però no em vaig conformar. I li vaig demanar, vaig dir, ostres, anem-nos a una mica ajuntaments. Hi ha algú d'ajuntament aquí avui? Sí, doncs un homenatge a vosaltres, als ajuntaments. De la meva època del Baix Obregat. Jo intentava treballar molt en xarxa amb els ajuntaments i vaig conèixer gent brutal, fins que em van dir que ja n'hi havia prou. Llavors, per a tu, què és el talent? Em va dir, és la capacitat de fer coses complexes de forma simple i en aparència, només en aparència, sense esforç. Interessant. Com el comparteixes? De manera informal, mitjançant la pràctica diària i les unions de treball i la convivència. És a dir, jo el comparteixo de forma habitual. No em vaig conformar, continuo. Aquí hi ha un jefe meu. Vaig pensar, tio, sigues valent i pregunta als jefes. No? I li vaig preguntar al Conrad Casas, que actualment és el subdirector de la meva agència a Tarragona, al Camp de Tarragona i a les Terres de l'Ebre. I fins fa poc era el meu jefe, però m'han anat canviant també els jefes. O potser tinc molts jefes, no ho sé. Però la veritat és que... Però aquest vaig pensar, va, vaig atrevir-me a preguntar-li. I em queda que només hi ha un de l'agència aquí, no? Que ets tu, Jordi, Chiton, És la capacitat i habilitat per fer una cosa, una activitat. Bé, una definició doncs, coherent. I com la comparteixes? I aquí ja es va esplaiar, això per WhatsApp, Explicant per què fem les coses o les decisions que prenem, cercant objectius compartits i reconeixent les idees i aportacions dels altres. Anda! Reconeixent on fallem i treballant per millorar. Identificant quina és l'habilitat de cada persona per intentar integrar-la, sumar-la a les altres habilitats del grup. Jope, Conrad, per què has marxat a Tarragona? Jo vull anar a Tarragona. De veritat, és que no us agradaria tenir un jefe que pensa això? Bueno, igual ja ho teniu, O igual sou jefes. Clar, és que aquí no he preguntat. Aquí hi ha jefes? Sí. Bueno, no aixequeu la mà, no. No l'aixequeu perquè... Vale.
I l'última vaig dir, hòstia, i els de prevenció de riscos, què pensen? No? I vaig preguntar-li a la Ramona, que a més, la Ramona García a més és membre activa de les nostres COPs, cada any participa, no sé si la coneixeu, però bueno, és una persona... I va fer també una... Em va agradar, per WhatsApp, Mira, Dani, és una activitat mental creativa que és capaç de treure el millor dels recursos propis i dels compartits i de generar-ne de nous. Per això cal arriscar-se i no tenir por d'equivocar-se. Ui, tornava a sortir, això? Uf, que fort. I com el comparteixes? Doncs cercant complicitats i projectes, il·lusions comuns, i escoltar fora i a dins. I, bueno, els punts suspensius era perquè posava molt llarg i jo deia, va. I deixar-te endur per la passió. Ostres, que va sortir la passió. Tu, m'encantava, i pensava, doncs mira, teniu passió encara a la feina? Us queda alguna cosa? Alguns sí, perquè esteu rieu. Els que es riuen aquí, si te cuento, no? No, però alguna passió us queda, no? Si no, no vindríeu aquí un dia de tan fred, va. Vale, tornem, ja està, la tanda. Tinc més tandes d'aquestes, però ara alguns exemples de gestió, entre cometes, formal de talent, no? Que ben bé no són de talent, però que són exemples actuals i que no m'esplaiaré gaire perquè són objecte quasi d'altres sessions. La primera és que, com sabeu, hi ha un pla de reforma de l'administració que va ser aprovat fa uns anys, que diu explícitament, que en un eix, en l'eix 6 en concret, que cal fer un disseny i posar en marxa d'un sistema de foment de la innovació i activitat en l'administració, fomentant en la perspectiva de la gestió del talent. I això està aprovat, això és un pla de govern, o sigui, això és magnífic. Diu que sí. I a més ha de propiciar, atenció, que això és molt fort, per tant ho podem desenvolupar, tenim camp per desenvolupar això. Diu que per propiciar l'intercanvi d'idees, el pensament crític i les bones pràctiques, així com la implicació del personal al seu servei, és que ho tenim. O sigui, el marc institucional el tenim per fer coses, el marc el tenim. Per tant, tenim cosetes. Però a més tenim projectes com aquest de l'Innoient, que em va interessar des del primer dia, que són projectes molt institucionals, però que estan bé, on, per exemple, ja en són algunes de les coses, on tenen una innoteca que ve a ser com un cercador de pràctiques. Jo tinc ganes de conèixer pràctiques i entro aquí i busco i miro cosetes que estan fent. No estan totes. Per exemple, no estem nosaltres. I segurament no estan algunes de les que posaré aquí. Però és interessant perquè remenant, per preparar aquesta xerrada, vaig pensar, tu, això ja s'està fent en un altre lloc. Anem a provar, anem a veure amb qui puc contactar. És interessant, això, molt interessant. Però també fan més coses. Per exemple, a Girinnova, que és una experiència que vaig conèixer en primera mà perquè em van fitxar també per fer una mena de presentació com la que estic fent avui. Hi ha algú de Girinnova aquí? De Girona hi ha gent? Sí? No? El fred o... Ja, la neu estan... que em van dir que vindria algú. Bé, el cas és que són com prototips d'idees molt lligades a la ciutadania per la millora dels serveis. I els llencen i els tenen catalogats allà i els comparteixen d'una forma doncs, molt correcta. I impliquen a molta gent d'allà. Això a Girinnova, a més, es va intentar estendre i, per exemple, l'any passat, alguns sí que esteu aquí, van fer, auspiciat per aquí per l'Escola d'Administració Pública, un curs molt interessant, molt llarg, on van riure molt i van aprendre molt, un curs d'agents d'innovació. Figurava que ens havien seleccionat, rotllo Operació Triunfo, a una mica de cada departament, els que estem una mica així il·luminats, i ens van juntar aquí, i ens van deixar presentar projectes, i bueno, vam liar-la, vam presentar força projectes, i va ser molt interessant. És una idea que en teoria s'ha d'extendre i s'ha de fer més sovint, cada any. Nosaltres érem com un pla pilot, oi que sí? Perquè tinc gent que estava participant aquí a la sala. Molt interessant. O, per exemple, aquest últim, el Gent Talent. Per això preguntava si hi havia algú de Girona. Gent Talent és una cosa, per això ho poso en cursiva, que està començant i resulta que són uns grups de persones que han dit que es constitueixen en un motor que engega grups per fer coses diverses. Els catalans fem coses. No? I aquesta gent de Girona, i que havien de venir avui, per això ho he dit, perquè m'havien dit, Dani, quan acabi la sessió, sisplau, uns minuts que volem parlar amb tu. Doncs ho he ficat, perquè això està començant, però és gent que vol fer coses, tu. I estan allà, i tenen el marc amb el Girinnova i amb el que és Innoient. Interessant moviment aquest per talent, no sé si es gestiona o no, però com a mínim està sortint talent allà. Són condicions per aquell camp que us deia que potser convé tenir-lo molt drenat, no? Doncs allà estan drenant el camp.
Després, en aquesta casa, que és una pena que no estigui el director ara, perquè és una mica de lloança, no? Aquí, a aquesta casa, s'estan fent coses molt interessants. Us donaré només alguns exemples. Per exemple, d'aquí dos dies es fa una jornada d'intraemprenedoria. L'he vist i té molt a veure amb el talent. Jo m'he apuntat. Vale? Dura poca estona, no és gaire... És com aquesta. Interessant. O, per exemple, un taller que es diu Fes créixer el talent al teu equip, que es farà al maig. Molt interessant. He vist el programa i molt interessant. Però també es fan coses més informals. Per exemple, la GovJam, que es fa en col·laboració amb una empresa, perquè és un evento mundial on, si heu participat alguna, és divertidíssim i on aquí sí que es fan prototipis en dos o tres dies has participat. No? És un llença la teva idea, però a més la vull en un prototip i sortim al carrer i la provem. Us recomano, eh? Això del GovJam és una passada. I també es fa, com o no, Jesús, l'Open Lab, que és una altra història interessant. M'he mirat les quatre que s'han fet abans de la meva i realment és molt interessant el que es fa, sobretot si es pot generar alguna cosa de debat. Escola d'Administració, després també coneixeu, tampoc m'entendré, la xarxa Innovació Pública, una xarxa molt interessant, potser ara la tenim una mica endormideta, però jo la vaig seguint i és molt interessant perquè pots connectar amb altres persones i no et sents tan sol, no ets un cacauet perdut. Veus que hi ha molts cacauets per ahí. A nivell estatal hi ha aquesta xarxa, el NovaGob, que no sé si la coneixeu, que també és una xarxa d'intercanvi molt interessant, amb diferents grups on pots sentir, preguntar, connectar amb gent. Molt interessant també. Després el programa Compartint del Departament de Justícia, i és allà on tot empezó, com a mínim per nosaltres. No? Per què? Perquè allà aquest programa que porten, nosaltres som 10, ells 13 anys ja d'experiència, són referents en gestió del coneixement, ho porta el Jesús Martínez actualment des del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, tenen diverses comunitats i sobretot fan moltes sessions obertes, molts tallers a la tarda, al matí, al migdia, a qualsevol hora, i es pot apuntar qualsevol persona de tota l'administració, inclús ja de fora de l'administració. Molt interessant, però com us deia, aquí és on va començar tot. Allà és on vaig descobrir aquesta metodologia per aflorar el talent ocult, perquè surtin cacauets, o molt ocult, o molt ocult, en organitzacions formals. Ei, o molt formals. O sigui, però ja és on vaig descobrir tot, que és el fenomen de les COPs. Les COPs no són més que grups de persones. Aquesta definició l'ha adaptat a mi, al meu gust, perquè hi ha moltes. Però jo vaig fer-me aquesta, no? Que són com grups de persones que tenen en comú la passió. Jo ja poso això per davant. Tenim en comú la passió per la nostra feina, per la nostra activitat, el dia a dia. Mira, ens apassiona. Hòstia, si que estàs malament a la vida privada que t'apassiona la feina. No, és que a la vida privada també m'apassiono, però per altres coses. Entens? Però la feina m'agrada molt. Llavors, tenim aquesta passió per una activitat i tenim moltes ganes de solucionar una mancança vinculada amb ella. Una mancança clara, detectada, i que gràcies a la interacció, a la relació entre nosaltres, l'enfortim i a més aprenem. ¿Vale? Seria aquesta la idea. De definicions hi ha moltes, però aquesta és la que jo m'he adaptat a mi mateix. Nosaltres ja portem 10 anys, com us he dit, i en aquests 10 anys fem com temporades, com lo dels cacauets. O sigui, ja ens agradaria néixer a la primavera i que ens recullin a la tardor, però les circumstàncies externes i també les internes fan que de vegades les temporades nostres s'allarguin més del que voldríem. En 10 anys hem fet 7. La temporada següent l'acabarem, per exemple, el dia 2 de juliol i farem una història que aquesta sí que heu de venir perquè ballarem, cantarem, la liarem, però bueno, això és una altra història. Hem fet més de 60 productes fets per grups de persones que tenen passió i que tenen ganes de solucionar problemes, mancances del seu dia a dia. I han participat en total unes 900 persones. Moltes són repetidores, O sigui, és probable que l'eix central estiguem per sota de 200. Però al llarg d'aquestes temporades, si anem sumant 100 i pico per temporada, doncs ens surten uns 900. Això és el que hem fet fins ara gràcies a el que vam descobrir amb el programa Compartim. Comencem amb un mercadillo del coneixement, un mercadillo d'idees, on la gent que té ganes i que no té por a equivocar-se presenta una proposta i en el mercadillo es compren i venen idees. Idees que finalitzen en la jornada final, que és aquesta que us he dit que farem el 2 de juliol, aquesta és l'última, que va ser la sisena temporada, i on la gent per fi pot expressar el resultat final. Serien els prototips de la GovJam, però allargats durant el temps.
allargat durant més temps per tot el que us he dit de les circumstàncies de feina, agendes i tot el que tenim al dia a dia. Ah, el resultat és això. Vinga cacauets, i vinga persones implicades, i vinga gent que li encanta fer això. Com pot ser si anem tan enfeinats, si anem tan liats, si tenim agenda, si tenim el gen egoista, si tenim tots aquests factors contraris. I jo continuava dubtant, no? Dic, hosti, ara necessito escoltar persones més pròximes a mi, no? Què és això del talent? I vaig preguntar primer al Toni, que és un membre de l'equip de gestió i coneixement. Nosaltres, quan vam començar tot això, vam muntar com un equip, un nucli de llavors, de cacauet, i aquest és un dels que tenim, que està a la banda de Lleida. Per tu, què és el talent? I em va dir, mira, Dani, és coneixement i quelcom que més. Per exemple, saber compartir-lo. Ostres, estem coincidint molts, eh? El talent no és res si no el comparteixes. Venen a dir això. I com el comparteixes? Doncs mira, com si fos, ell sap molt de temes de tecnologies, de la informació i tal, i ell va dir, mira, doncs per mi és com una llicència de Creative Commons, no? El més lliure possible. És a dir, el talent ha de ser lliure, ha d'estar a disposició de tu. Les idees han de ser de tots, en l'administració com a mínim, no? A més, ens paguen per això. I va dir-me això, em va agradar molt. No em vaig conformar i va dir, mira, un altre, també és de l'equip de gestió de coneixement, però ha sigut moderador d'una COP que ha triomfat, que és un manual de dictamen per l'expansió de carts de viram. Nosaltres, a més de fer moltes tasques, fem també la inspecció i control dels escorxadors. Ja us vaig dir que jo tenia monedes de 5 duros. L'aïllament dels bateries d'escorxador, com a mínim fins fa uns anys, era increïble. Vaig fracassar amb el primer intent. Doncs ara, la gent d'escorxadors, amb el tema de les comunitats, és dels nuclis més potents, els més actius. L'aïllament els ha afavorit. El fet de tenir connexió mitjançant, si no posen un ordinador, tant dona. Tots tenim un mòbil particular, tots podem connectar-nos quan vulguem, des d'on vulguem. Llavors, han fet un manual que han treballat cada temporada i aquesta ja han plegat, que és un manual de referència actualment per el que és la inspecció de carts de viram en escorxadors. I em va dir, per mi el talent és fer fàcil el que és difícil. Aquest ho fa fàcil, aquest, cada vegada més curt, eh? Recordeu la definició del muntada i com les hem anat escoltant, mira, fer fàcil el que és difícil. Com el comparteixes? Doncs mira, fent fàcil el difícil, és a dir, simplement creient que això pot ajudar els altres. Si jo crec que pot ajudar el meu talent, automàticament jo el vull compartir, perquè crec que pot ajudar. Si jo crec que no pot ajudar, doncs la veritat no el compartiré. Em va agradar molt aquesta definició. Després, més persones que estan vinculades al món de les comunitats de pràctica, la Pilar Sala, que és moderadora d'una COP també molt activa, que és d'envelliment actiu i saludable, és una COP que està treballant des de fa diverses temporades, i diu, és aquella màgia, ja? El talent és màgia, eh? Que tenim cadascú de nosaltres sense excepcions. Ella ja dona per fet que tothom tenim màgia, que ve donada de forma innata i que ens permet brillar en algun aspecte de la vida. És maca aquesta definició, eh? Ella és una farmacèutica i està molt liada amb temes de promoció de la salut en el seu territori, que si no m'equivoco és el Maresme, si no m'equivoco. Com el comparteixes el teu talent? Ostres, doncs mira, necessito nodrir-lo, necessito alimentar-lo. No puc compartir si jo no estic plena. Ostres, ja té molt a veure amb altres factors externs, eh? Com podem emplenar a la gent perquè tingui ganes de compartir. I després, òbviament, torna a sortir el gen generoso i social que tenim, no? Sent generosa. És a dir, el puc compartir sent generosa i donant el millor de mi cap als altres. I donant el millor de mi cap als altres. Són definicions fetes per gent que no és professional d'aquest món, però que tenen ganes de compartir-la. Vaig preguntar també a la Núria Rodríguez Valiente, que és una persona que està treballant a l'Agència de Qualificació de Qualitat i Avaluació Sanitàries de Catalunya, l'AQUAS, és a dir, no treballa a la meva agència, però estem relativament a prop, i que és una persona que ha entrat per primera vegada en una COP i que, a més, amb una proposta molt interessant sobre organitzacions saludables que fan ioga a la feina, no? Fem salut fent ioga. Aquesta persona, a més d'infermera, és antropòloga, té una visió molt interessant de tot això que fem. És el valor afegit que tots i cada un de les persones tenim. Tornem a coincidir. Tots tenim. El talent s'enriqueix i és compartit. Insistien que no és res si no el compartim amb altres persones, ja que ens retroalimenta i potència. Doncs com el comparteixo? Doncs mira, porto noves mirades a la docència, perquè ja està més de professora, si no m'equivoco, a la Universitat Pompeu Fabra, recerca i salut,
formant part de diversos grups de treball col·laboratiu, treballant en equip durant tot el dia, creant xarxes innovadores de salut i formant part de grups de participació ciutadana amb escolta activa i empatia. Em va agradar molt. I això que la va fer ràpida, perquè jo insistia, si em trigaven més d'un dia ja no acceptava la resposta. És a dir, me l'havien de donar, allò, me pilles en mal momento, pues chica, lo siento, yo te quiero un aquí te pillo, aquí te mato. Saps? És un poco com fem les coses, no? Llavors m'ho va dir molt ràpid i em va agradar molt. També li vaig preguntar a la Sofia, que és també una nova incorporació, treballa a l'ICS i és responsable, en el seu cas, d'una unitat docent de Costa Ponent, molt vinculada al món de la formació, treballa amb molta gent, diguem, de noves fornades d'infermeria, i aquesta va ser molt breu, WhatsApp. Mira, Dani, el talent és creativitat, innovació, capacitat i tenir idees que et ve molt de gust compartir. Tornem a compartir. I com el comparteixes? Molt fàcil, vols mirar en reunions i de vegades a través d'espais virtuals. Pues sí, el dia a dia, ve a ser el dia a dia, el comparteixo habitualment. I per primera vegada participa en una COP, vale? S'ha apuntat. Vale? I ara una mica d'experiències de gestió no formal. Fins ara eren com formals, no? Pues ara una mica no formals. Doncs aquí agafo el Manel Muntada, un post ja de fa, em sembla, 2 o 3 anys, que és un post interessant, que diu donar valor al coneixement en pràctiques senzilles, i m'encanta això de intenses. Vale? Crec que és la clau, que siguin intenses. I la simplicitat també és una clau. Llavors, algunes d'experiències. Per exemple, i per això te whatsappeava tant, Mariona, Mariona, amb el tema de, per exemple, el departament d'empresa. Estic segur que hi ha moltes, de petites intenses experiències, però aquestes, com que les conec de més a prop perquè conec a les persones vinculades, doncs, per exemple, aquesta, fer estiraments tu a la feina. Jo treballo al departament de salut i hem fet millors de folletos, pòsters i de tot, però al meu departament no fem estiraments. No hi ha ningú de salut aquí, no? No? Vale. No? Fa gràcia, perquè llavors jo li vaig dir a la Mariona, com us heu assabentat de tot això? Em diu, home, per vosaltres, que ens envieu les coses perquè les fem. I llavors, és molt interessant perquè fan sessions, si no m'equivoco, de 10 minuts cada dia, en diversos llocs, a més, no només on estàs tu al Passeig de Gràcia, sinó en diverses locals que teniu, i a més, amb persones directament vinculades, és a dir, a tu t'agrada córrer maratons? Sí, dale, doncs fas, sí, tu m'has de dir que sí, si em dius que no l'enviar, m'has de dir que sí, si no, perquè no sé si a algú li agrada córrer maratons, espera, ho farem. A algú li agrada córrer maratons? És que no n'hi ha, és que ho sabia, per això tu m'has de seguir una mica, vale? A tu t'agrada córrer maratons? Vale, moltes gràcies. Oi que feu estiraments? T'importaria cada dia col·laborar, cada dia o cada, no sé si és cada dia, podem fer una rotació, 10 minuts i fer unes sessions en una zona que determinarem perquè els treballadors del prop teu facin estiraments, t'importaria? No t'hauria temps de treball, això ho podies, no? Sí? Moltes gràcies. Com et dius? Glòria, on treballes? Al departament de la vicepresidenta. Pues ja m'imagino, Ho estic imaginant, Arriba la Glòria demà. Arribar a la Glòria demà, he sentit que el Departament d'Empresa i Coneixement ho fan a partir d'unes indicacions que fa el Departament de Salut, en concret l'Agència de Salut Pública de Catalunya, fan una idea que es tiren 10 minuts cada dia, ho fan amb gent de la casa, que a més aquesta gent de la casa era gent anònima, és talent que està ocult, l'hem remogut una miqueta, surt i tal. Glòria, ho tens a huevo per fer-ho, Vinga. M'enviaràs un WhatsApp, després en 50 mil m'envies. Vale. Doncs fixeu-vos, això dels estiraments és fàcil. I després tenen el Speak and Coffee ja vinculat directament a formació, si no m'equivoco, i és quan fan aquests cursos que fem virtuals d'anglès, en acabar, generen com uns grups de conversa a l'hora d'esmorzar. Aquells 20 minutets que tenim, si no m'equivoco, incorporeu 20 minuts més, no? Incorporeu 20 minuts més. Però estaria bé que des de formació això se li donés un valor. Ho deia perquè 40 minuts d'anglès és millor que 20, però bueno, a veure, 20 també està bé, amb gent de la casa que està fent aquest taller, amb gent que té una mica més nivell i generen conversa mentre s'esmorzen. Els temes són lliures. Em va agradar molt la idea, molt la idea. Després, altres de fora, Diputació d'Alacant, no sé si són aquest projecte, el projecte d'Israelí, que van decidir iniciar un projecte on cada persona, per exemple, tu com et dius tu? Alexis, proposaves a 3 persones del teu entorn, bueno, 2 del teu entorn directe i una que no fos tan directa, proposaves, els deies quin talent creies que tenien. Per exemple, hi ha una persona que escriu molt bé els correus electrònics, hi ha una altra persona
que fa uns informes molt bons. Hi ha una altra persona que pilla els ponts de vacances, que t'hi cagues, que és però genial, no? I llavors proposaves això, aquestes persones feien un petit vídeo, de res, de 2 minuts explicant, doncs jo els correus electrònics, la idea que tinc és aquesta, compartien, i llavors això es feia públic. Tenen una pàgina a Facebook, estan una mica parats, perquè els he investigat, perquè tot això comença molt actiu i després mantenir-lo és complicat. Però la idea era bona, cada persona proposava a 3. És a dir, la seva filosofia és lo mejor que podemos hacer por otro no es solo compartir con él nuestras riquezas, sino mostrarle las suyas. I això era el Disraeli, que era un ministre anglès que va ser molt famós, conservador i que tenia aquesta màxima. La idea és molt bona, no sé si la podríem aplicar en zones d'aquí de la gent. Després, per exemple, que aquí tenim gent també de turisme, coses curioses, no? Nosaltres tenim una comunitat que volia treballar un intercanvi entre tota la gent que tenim desperdigada pel territori. Per exemple, jo estic un veterinari d'escorxador d'Aviram i sé bastant d'anatomia patològica, etc., i estic disposat a compartir el meu talent. Llavors generem un mapa on ens posem el que jo vull aportar i la gent pot triar i s'apunta. Això, parlant un dia casualment amb la gent de turisme, va resultar que ells també tenen una COP que fa això. Ens hem fet com una sinergia i col·laborem ara amb idees. Els dos desenvolupen un problema d'intercanvi d'experiències. És a dir, jo me'n vaig al lloc de l'Alexis durant una jornada laboral i aprenc l'especialitat de l'Alexis, allò que ell creu que pot aportar. Alexis, a canvi, pot anar a altres llocs, no necessàriament el meu. Més o menys hem consensuat amb els de turisme que estaria fer-ho 3 vegades, si no m'equivoco, hem arribat a aquest consens. Un intercanvi màxim de 3, és a dir, que no pugui estar tot l'any fora d'intercanvi. Vale, nosaltres no. Nosaltres hem posat 3 de tope, però és interessant. Aquestes sinergies que es munten amb altres persones que estan fent també que surti aquest talent. Tu mateixa, bueno, no és ni per tu, Glòria, ni per l'Alexis, per tu, Carlos, d'Alix. Doncs el Carlos té molt domini de les xarxes socials i s'ofereix per ensenyar a qui li vingui durant una jornada laboral el que ell sap de xarxes socials. I el tenim identificat en un mapa. I a canvi, ell pot accedir a altres llocs també, que ell tingui ganes, si li interessen, no és necessari. Són projectes que estem desenvolupant en sinergia. Estem juntos però no revueltos. En concret, les reunions, aquella la vam fer a la vostra... Aquesta és una reunió de la nostra COP al Passeig de Gràcia. És que ja sortim de Salut i ens anem a reunir al Palau Robert, que és molt bonic. Més coses. Organitzacions saludables, fem salut fent ioga. Hòsties, és que el que volen fer és molt interessant, perquè és gent de l'AQUA, de l'Agència, com has dit, de Qualificació i Avaluació Sanitària a Catalunya, volen fer ioga, però a més volen avaluar això, volen saber el rendiment que dona, volen saber si millorem a la feina fent ioga a la feina. I ho tiren endavant, el projecte ja està molt, molt en marxa. Una COP, per exemple, de salut alimentària a les escoles, no? Doncs resulta que hi ha molts bons inspectors que acaben sent molts bons mestres. És a dir, fan sessions a les escoles de salut alimentària, no només de la part de protecció de la salut, de menjar innocu, sinó també saludable, nutritiu. Després, no sé si hi ha algú aquí de l'Agència Catalana de Patrimoni, sí? No. Vale. Bueno, fan unes jornades cada any que vinculen a la gent dels museus amb la gent de les escoles. I, de fet, gràcies a això han tret una comunitat de pràctica que treballen tots aquests temes, com poden vincular les activitats dels museus i lligar-les directament a les escoles perquè siguin aprofitades. ¿Vale? Molt interessant aquesta comunitat i aquestes són les persones que ho tiren endavant. O, per exemple, l'UPC té una experiència brutal amb comunitats col·laboratives, han començat una miqueta més tard que nosaltres, però ja tenen fins un catàleg d'experiències col·laboratives a l'abast. Això té links, després quan us passi hi podeu clicar i anar directament. ¿Vale? Però molt interessant. Clar, i arribats a aquest punt, jo continuava necessitant escoltar què em deien algunes persones de dins, però també de fora. Jo volia saber gent de fora. No? Vale? I aquí tenim el DIRAC, que és aquest de les comunitats col·laboratives, vale? Que és el cap del Gabinet d'Innovació i Comunitat de la UPC. I desenvolupa aquest projecte amb un equip. Totes aquestes coses sempre són equips. Comunitats col·laboratives. Dic, per tu, què és el talent? Doncs mira, aquest també feia sumes, com el Jesús. Competència, més compromís, més passió. Torna a sortir la passió.
I com el comparteixes? Doncs mostrant el plaer, és que aquest ja vol gaudir, eh? O sigui, el plaer que en genera i els fruits, i tractant de contagiar la meva passió i els meus aprenentatges. A la UPC, això, eh? Tenen un programa interessantíssim que, si podeu, moltes vegades també és obert, tipus el de justícia, i el podeu aprofitar. És que ha vingut, jo pensava que no vinguin els que poso la foto, però ha vingut. Ella és la Mariona, diumenge, Mariona, saluda. Ella és la responsable de formació del departament d'empresa, ja heu vist que està sempre ficada en tots els meollos. Ara fa poc em valia per una reunió, ho vaig dir, eh? Perquè, Dani, hem de fer que la intranet la visiti la gent. No, jo em vaig riure, però, vaig anar o no? Vaig anar. I el primer que vaig fer va ser xafardejar més a fons la meva. No hi ha ningú de salut, oi? La meva, no sé les vostres, és trista. Són intranets tristes. Bé, pot de gust. I ells volen fer una intranet participativa. I llavors em van avisar i, bueno, em va liar i, bueno, no sé. Jo us miro i ho copiarem, tot això, eh? Ho copiarem. Per a tu, què és el talent? Doncs mira, són aquelles aptituds que tots tenim. Tots tenim, eh? Per a algunes coses. Allò que se'ns dona bé. I com ho comparteixes? Doncs fent-lo visible. Necessitem donar visibilitat. I tant que ho donem, eh? Ja has vist que et faig propaganda sempre que puc. Jo tinc idees, quan se m'acut alguna cosa que penso que és xula, és WhatsApp això, eh? No, és xula, les poso, la dic, la comparteixo, la faig, punts suspensius perquè s'estava emocionant i la corté. No la deixo morir, compartint-la amb altres persones, creix, millora i finalment es fa efectiva. M'encanta, eh? Aquesta és bona, eh? Vale? Doncs la Mariona, després la Mercè Alavall. La Mercè Alavall és mediador, actualment és mediadora familiar i d'organitzacions, és fundadora de Quimera, que és una consultoria sobre temes de mediació. Amb ella vaig estar donant aquesta casa, quan vaig entrar en aquella convocatòria interna, durant molts anys jo he donat tallers de resolució de conflictes interpersonals dintre de l'àmbit laboral. Li van canviar el nom de resolució, veient al cap de 2 anys, i van posar anàlisis i gestió, perquè de resoldre conflictes no resolíem amb elles. Ella va marxar, va fer un màster, es va muntar a banda, jo continuo aquí, però em va animar molt al començament en tot el tema del treball col·laboratiu. Necessites algú que t'animi sempre amb aquestes coses. Necessites, abans de fer-lo en grup, necessites algú que digui, tu puedes. Tu, perquè de fotre'ns, ens fotrem per tot arreu, però sempre hi ha un amic o una amiga que t'ajuda. I en aquest cas, ella ho va fer i em va dir, a més va ser molt bo, retiro aquí, va ser molt bo perquè per culpa del meu WhatsApp ella estava fent un taller per ajuntaments, precisament per comandaments d'ajuntaments, i em va dir, l'he liat, perquè per culpa del teu WhatsApp ho he preguntat en el taller, eren comandaments d'ajuntaments. Es veu que va donar tot el dia de debat, no? I em va dir això, el talent és la capacitat d'aprendre constantment i ser flexible en la cerca d'alternatives per adaptar-se a la diversitat de situacions. Ja vaig notar que era col·laborativa aquesta resposta, eh? Perquè no era espontània del WhatsApp. Jo, quan em va dir, ui, ja es va liar una, perquè això és col·laboratiu. Com el comparteixes? Treballant en equip, mantenint converses amb persones valuoses, amb desig de saber, gaudir i seguir entusiasmant-me. M'encanta això de mantenir converses amb persones valuoses. És una mica, mira, mantenir una conversa així amb, no, vull amb persones que siguin valuoses, no? Interessant reflexió. Aquí el Xavier Baulies, aquest sí que és de l'administració nostra, el vaig conèixer amb aquests tallers que fem i aquests cursos que fem aquí amb InnoGent, és un crac. A més de ser el responsable de recerca i innovació del Departament de Territori i Sostenibilitat, que tira endavant el butlletí aquest que us recomano seguir, és un butlletí que és una passada. Jo el vaig descobrir allà, vaig començar a xafardejar, és un butlletí que no només interessa territori i sostenibilitat, ens interessa a tots, és que ho toquen tot, temes de salut, d'economia, de talent, del que sigui, toquen tot. I a més té com una mena de banc de pràctiques d'innovació, també interessant. Un banc que van recollint. Però a més m'agrada perquè és un director musical, és un músic, gairebé professional, de molt prestigi. De fet, quan cliques a internet buscant per ell, surt més temes de músic que no de la Generalitat. És un crac. Vale? I ell va dir el següent, el talent és allò que fas bé de forma conscient i és útil a algú.
definició senzilleta i potent. Com el comparteixes? Doncs mira, Dani, només es pot compartir si ho faig servir. Si jo tinc molt talent però me'l quedo i no el faig servir, no serveix de gaire. I practicant-lo obertament per permetre que evolucioni. Una definició molt coherent. Després, seguint amb la música, vaig tenir la sort de conèixer el David Martí, que és el gerent del Conservatori Municipal de Música. Fixa't en quines persones em relaciono, des que estic en aquest món. Un veterinari que va començar un escorxador amb monedes de 5 duros. I el conec ja d'algunes coses que hem fet junts, però a més de gent és que a l'home, no, heu d'envinar aquest llibre, que es diu Reinventar les organitzacions. No sé si l'heu sentit parlar de Frederic Laloux. Heu sentit parlar? Alguns sí que heu sentit parlar. Aquest llibre l'heu de llegir. L'heu de llegir. I ell va ser el que va impulsar que es tradueix al castellà. També el volen traduir al català, però de moment està al castellà. De fet, va fer com una mena de pròleg. L'heu de llegir. Llavors li vaig demanar, també per WhatsApp, perquè volia que féssim una reunió i tal. No, no, per WhatsApp digue'm què és el talent. I va dir, mira, és el meu ser en plenitud, sense obstacles, ni prohibicions, ni desconnexions. ¿Vale? Com el comparteixes? Fent i compartint. Fent i compartint. Més breu, perquè clar, quan volia quedar li vaig dir, no, vull alguna cosa molt breu. I va ser breu, va ser molt breu però contundent. Finalment, crec que és l'última, la Tilda Espluga Soler, que és una actriu professional. Fa molt teatre, ara ha acabat una obra que feien a la Sala Muntaner i a més dona classes de teatre, jo la conec d'aquest món. ¿Vale? I li vaig dir, tu què és el talent? Em va dir, tenir les habilitats i el tipus d'intel·ligència adient per fer una cosa concreta. I anava a la concreció ella. I com el comparteixes? Doncs exercitant i treballant en equip, donant i rebent, donant i rebent. És tan comú amb molts dels que han parlat fins ara. Això vindria a ser el núvol que sortiria en què és el talent. M'agrada perquè surt molt gran el fer coses, no? Els catalans fem coses, però surt molt gran el fer coses. El tenim surt molt, moltes vegades, coneixement, humilitat, compartir. M'agrada que surtin aquestes paraules i a la forma de compartir és treballant, faig coses, no? Un altre cop torna a sortir, amb conversa, amb reunions, habilitats. Bueno, és curiós que surtin aquestes coses quan fas els núvols. Arribat a aquest punt i ja a les reflexions finals, d'on estem ara nosaltres aquí. És que està prohibit gairebé tot, no? Doncs escolteu, fer les coses diferents, també a l'administració de la Generalitat, no és dolent. No és dolent. Si fem coses diferents, no ens hem d'espantar, no és dolent, les fem diferents. O és que hi ha un protocol, o és que hi ha un procediment, o és que... Sí, però és que també hi ha altres formes de fer-ho. Potser si les compartim les podrien adoptar més gent. Potser, però dic, no sé, són reflexions, potser de vegades, només de vegades ens caldrà anar a circular per zones prohibides. Potser, no estic dient que ho feu, Després, estar sempre ocupat destrueix la creativitat i les ganes de portar talent. Si sempre estem enfeinats i liats, si no tenim mai un moment per jugar, per divertir-nos, per entretenir-nos, com aportaré talent? Després, necessitem espais per afavorir la conversa. Això, per exemple, va ser el nostre primer mercadillo, el coneixement. Com que no teníem espai, el vam fer al hall de la facultat de veterinària, al terra, com uns hippies. Van dir, pues aquí vamos a compartir. I van fer ja una rodalla, no van demanar permís, ho van fer. Pensaven que era una mani, no era una mani. Eren inspectors, la majoria veterinaris, d'escorxadors i de tot arreu, que vam anar allà, no perquè fos la facultat veterinària, sinó perquè havia aparcament al campus. Si no es penso les coses, a vegades... Llavors, no, clar, ningú va pensar en reservar una sala i van dir, posa el hall, perquè el bar ens va semblar una mica allà, encara ens semblava una mica... No? Però potser necessitem espais. Espais, ostres, aquests espais, no? Imagineu? Sofàs, taules... No? Allò, no sé, fer uns office macos d'aquells que puguem estar realment reunits i compartint talent i coneixement. Però també espais per aïllar-nos. Necessitem espais per pensar. No? Necessitem també el nostre espai, allà, el nostre raconet per dir necessito una mica de reflexió, necessito. Després també és bo aquesta sàvia barreja entre elements formals i informals.
hem de ser, el que dèiem, lliga amb l'altre, hem de ser una mica valents, hem de barrejar cosetes, o sigui, podem fer tallers, podem, nosaltres en aquest cas, per exemple, per formar la nostra gent de les COPs, durant una època utilitzàvem per introduir-los en el món de la wiki, wiki, compartir wiki, introduïm contes, contes col·laboratius. Tu comences un conte i a veure com acaba. I aquí era una sessió molt divertida que vam fer sobre el conte de les 7 cabretes. No sé si sabeu de què va aquest conte, però la nostra versió acabant a l'escorxador. Una mica desviaixats sí que estem, però com a mínim va ser col·laboratiu aquest final i va ser molt llarg. Llavors van demanar, per allargar-ho més, als fills de la gent que participava que fessin dibuixos sobre això i la combinació va ser brutal. El moment escorxador no us ho poso, però va ser brutal. Llavors fem aquesta llei, això està fet a l'antic Institut d'Estudis de la Salut, que ara utilitzem les aules nosaltres per fer coses com aquestes. Després, una reflexió també, no? A l'administració pública les persones amb talent no fugen. No fugen perquè estan amagades. O sigui, fugen alguns, la Mercè va fugir, el Muntada també va fugir en el seu moment, però la majoria ens quedem. I llavors estem com amagats, o sigui, no fugim de cos, però sí mentalment. I estem allà amb sí, una cara una mica d'alegria, perquè anem a sessions com aquestes, a tallers, a gobjams, a coses que són molt divertides, però realment no sempre és així. És una reflexió, insisteixo, jo no vull sentar càtedra en res, però em dóna aquesta sensació. Aquesta foto m'encanta, és de Menorca, la vaig fer jo, com la majoria, les que teniu per aquí. I aquí seria el missatge. A l'administració pública, les persones amb talent són aïllades. Qui aïlla aquí en aquesta foto? Veieu, hi ha un gosset, kiwi es deia, hi ha tres rucs, hi ha una valla que els separa. Qui està aïllant aquí? Qui és el que té el talent i qui no? Qui? Qui? Són aïllades les persones amb talent? Els arraconem? S'arraconen ells sols? És reflexió això, A l'administració el talent d'un professional tindrà moltes possibilitats de fer-se visible, sí, sí. Si està alineat amb els objectius estratègics, vale, sí, això és de manual, això és de manual. Però quins són els objectius estratègics? Els coneixem tots, no? Però si estan alineats segur que triomfarà aquest talent. I és un bon consell. Nosaltres amb el tema de les comunitats vam començar a triomfar quan realment des de dalt van dir, ah, això ja comença a estar alineat. Sobretot ens va ajudar molt a l'eix 6 del pla de reforma de l'administració. Això va ser mano de santo, I després, si existeix un clima de confiança a l'administració, això també ho he sentit molt. Vosaltres teniu un clima de confiança ara en aquesta sala? Ostres, el Dani, què està dient ara? Ojo, ojo. Sí? Doncs llavors vull fer un experiment. A la persona que teniu davant, menys els de davant, que llavors ho fareu entre vosaltres, doneu-li una abraçada, sisplau. Va, va, va. Una abraçada. Va, va, el de davant. Una abraçada. Va, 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 va. Va, va, va. Va. Vinga. Vinga. Aquest racó, abraçades. Sí? A mi ara. A mi. Molt bé. Vale. A mi, vols fer una abraçada? Ai, que bé. Una bona alta, que em fa una abraçada. Molt bé, m'encanta. Doncs mireu, això que ha passat aquí és el que s'ha de fer a la feina, de veritat. Jo no dic que fer abraçades tot el dia, però sí de tant en tant, igual que fent el momento estiraments, el momento estiraments, el momento abraçada és brutal. Si hi ha un clima de confiança, la gent té més ganes de compartir. Vale, ja estic. El talent individual cada vegada serà més cercat, reconegut i gratificat, això és veritat. Cada vegada serà més gratificat. Cal detectar-lo i documentar-lo. Necessitem saber on està, necessitem veure on està. Això no vol dir gestionar-lo, necessitem veure on està. Ha de ser compartit amb generositat, després d'un clima de confiança com aquest ja es comparteix el que faci falta. I fomentar el treball en xarxa permet aflorar talent individual. Ojo, talent individual, ja que les tecnologies eliminen barreres de temps i d'espai, però també jeràrquiques i burocràtiques. També jeràrquiques, o sigui, la xarxa elimina barreres. Llavors, és una recomanació molt, molt, molt sincera que us faig. Després ajudarà molt fomentar experiències que surten de baix cap a dalt, perquè si totes les experiències són de dalt cap a baix, doncs
Moltes vegades diuen, no, ja tinc molta feina, però quan surten de baix i són després d'una abraçada, tu em pots demanar el que vulguis, Glòria. No, de veritat. Bueno, i la resta també. Calen talenteques, calen espais, calen llocs per compartir el talent. Calen, això va sortir en els nostres treballs aquí, això va sortir en el meu grup de la GopJam. Em va juntar gent de l'Ajuntament de Lloret i no sé més, i van dir, el que hem de fer és talenteques. Van sortir al carrer amb un prototip, amb uns, i van fer, van fer un número i el resultat era, necessitem talenteques. Idees talentoses s'han de posar en pràctica i han de ser recolzades i amb recursos. I recursos. Cal recompensar l'aportació al talent. Cal, la gent que té talent, cal dir, estàs tu, vinga, la corona, l'entrega d'aquestes corones anuals, me les tic. I cal fer un seguiment i avaluar les idees talentoses, sí, s'han d'avaluar, òbviament, a veure quines tiren, perquè no quedin arraconades com algunes de les experiències que us he comentat, que estan una mica mortes. I han de ser viralitzades, hem de copiar i hem de tirar endavant, hem de dir, ostres, el que fa turisme m'interessa, el que fa no sé què, i hem de viralitzar-les. El talent, al meu parer, no és gestionable des dels actuals serveis de recursos humans, com són ara, jo crec que no. Com ho tenim ara, no. Vale? A més oficines, departaments, divisions i càrrecs, menys resultats. És la primera llei de la gestió del talent. Un cop identificat el geni, és la segona aquesta, el millor que pots fer per recolzar-lo és res. Suprimir paperassa i deixar que treballi. I això no ho diu el Dani, ho diu Israel Bar-Josep, que és un investigador i és el cap de l'Institut Weizmann, que és un institut d'Israel de científics que és de molt prestigi, que va dir, el titular de la Contra de la Vanguardia de fa 5 anys o 6, va dir, quan gestiones talents, l'eix consisteix a no fer res. Ostres! I ara acabo amb un petit vídeo. L'artista tiene que salir. 3, 4... Els gossos també són talentosos. Els gossos també són talentosos. Passa de tot, li tira la pilota. El talent és el que t'agrada fer i el que sents que t'agrada més fer. Amb qui ho comparteixes? Amb els amics, perquè així demostres el talent que tens tu. I aquí ha acabat. Moltes gràcies a tothom i ara... Gràcies. Gràcies. Bueno, ara alguna pregunta o algun debat, alguna reflexió, encara que sigui breu. Oi que sí, Jesús? No ha arribat el director, veig. Vinga. Bé. Vinga, doncs... alguna pregunteta, algú? No? Sí, d'això es tracta. De cara al talent estigui d'aquí a davant. Sílvia. Jo volia... Hem dit que el talent no s'ha de fer res, però jo la meva pregunta que tinc és fins a quin punt els comandaments són la influència capital perquè aquest talent aflori o s'amagui o fins i tot se'n vagi? Aquesta macaxeca és per respondre a tu? Com que no està el director, no ha pogut arribar, no? La neu està per aquí. Vale. Home, a veure, jo he sigut comandament força anys. El millor és no fer res, és a dir, quan hi ha talent entre la teva gent, no facis res, no intentis gestionar-lo. O sigui, això és suficient en l'administració. L'eliminar barreres, eliminar burocràcia perquè això pugui aflorir i fer-lo visible, per mi és la clau. Jo crec que els comandaments no han de motivar els seus equips, fixeu-vos el que us dic, sinó que han d'explicitar quins motius hi ha per voler treballar. És a dir, han de donar motius que no és el mateix que motivar. És a dir, mireu, hi ha un dia a la setmana que farem aquest moment on sortiran idees talentoses de canvi, procediments que tenim obsolets. Com a mínim és el que fèiem nosaltres. I a més ens juntàvem amb ajuntaments per intentar fer-ho més gran. Podien canviar-ho tot? No.
però podien canviar moltes coses i la gent tenia ganes de participar. A mi em sembla això, però no sóc un... O sigui, el millor és no fer res. Jo estic molt d'acord amb l'Israel, que no cal... El millor és no fer res, però sí deixar un terreny abonat perquè surti tot. Bueno, jo el dilluns començo, el dijous començo en una nova direcció d'un equip d'atenció primària de l'ICS i vaig conèixer l'equip i vaig veure que era un camp de cacauets molt trepitjat, molt compactat, molt difícil de sembrar, on porten molts anys sense cap tipus de gestió del talent i amb molts canvis de direcció. M'agradaria potser entre vosaltres que algú m'aconsellés una miqueta com fer per tornar a llaurar aquest camp i tornar a motivar els treballadors que porten 20 anys parats, sense motivació per millorar les coses. M'ha anat de perles aquest taller. Molt bé, m'agrada que diguis això. El que està clar és que som treballadors públics, estem acostumats a terrenys pocs... Digues, digues. No, és la càmera. Pocs, poc, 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 com? Ho ha dit ella, pocs terrenys poc abonats, vale? De fet el cacauet no necessita un terrenys molt abonats, aquesta, per això la metàfora m'agrada. El que sí que necessita és drenatge, és a dir, airejar, aire. Segurament el que convé és mostrar aquest aire, insisteixo, no motivar, com has dit, sinó donar motius, donar aire a aquest grup. Jo crec sincerament que agraeixo que et serveixi això que he dit perquè no deixen de ser més que reflexions meves. Jo no he fet una pràctica aquí de taller més que l'abraçada. L'abraçada sí que ha sigut de taller. El canvi és, jo anava pensant en motivar els companys i després d'escoltar-te, bueno, potser el que he de fer és un exemple de que seran escoltades les seves idees. Ostres, ho ha dit ella, això? Jo prenc nota, sí. Només que la gent se senti escoltada, És bo. Jo he tingut molts jefes, molts, alguns molt bons. No, de veritat, alguns molt bons. Per mi els més bons són els que m'han deixat expressar-me. Els que no han sigut tan bons, els que m'han volgut ficar, i ho han aconseguit durant molt de temps, ficar-me en el redil, i això s'ha de fer així perquè sí. Jo he sentit algunes frases, no amb mi, no he tingut, però he sentit una frase una vegada en una conversa d'un jefe a una persona que era sobre un tema de procediment i jo estava sentint la conversa i literalment la persona li estava dient que, home, que aquest procediment havia una sèrie d'errades i que havia tingut una idea. I de veritat que la persona, el comandament, va dir: tu no t'estic demanant les teves idees, t'estic dient que facis el... O sigui, li va dir això, Jo ho sentia i deia, joder, és que això és no drenar un camp. Aquesta persona que sap que hi ha una cosa que està, diguem, que es pot millorar, ja no diré errònia, d'un procediment, doncs difícilment voldrà portar res una altra vegada, difícilment. Per tant, escoltar ja és el primer pas. Si tu aconsegueixes escoltar i donar exemple, com molt bé has apuntat, és a dir, perquè escoltar sense fer res, això és de manual, l'escolta activa, i això ho he explicat en mil tallers. Jo puc estar amb gestos mirant-te, i a més, el manual, puc agafar el boli, prendre nota, però si després no passa res, no? Per tant, donar exemple. Bona idea, has tingut molt bona idea. Més. Hombre, uno de salut. Bueno, jo sóc amic del Dani des de fa més de 30 anys i hem treballat junts durant els últims 10 i jo he vist néixer la comunitat de pràctiques que s'ha gestat en el departament. He vist la reticència... Jo sóc un cap intermig. Som els que rebem les bufetades d'arreu, dels que tenim subordinats i dels que tenim jefes. Jo tinc un equip de 25 persones i coordino més de 200 i tinc diversos jefes per sobre, no sé quants mai tinc, perquè sempre en tenim diferents, i sé el que li ha costat al Dani no convèncer a la gent de baix, sinó convèncer a la gent de dalt de que això és útil, serveix, etc. I quan tu estàs demanant això,
jo no puc ser visible a la part de l'escop perquè sóc un cap, però l'únic que he fet jo amb tot el personal que tinc ha sigut reconèixer la seva vàlua, que és molt important, per com a cap jo considero que és molt important reconèixer la vàlua, deixar-los de fer, recolzar les seves decisions i si s'equivoquen, m'equivoco jo, que jo això ho tinc molt assumit, la jefa t'equivoca Jordi, però jo, quan s'equivoca un dels meus m'equivoco jo, perquè jo reconec que, el meu equip és part meva i llavors el que fa el que diria de les abraçades. Ara tenim un pòster d'estiraments i ara fa 3 setmanes que una de la feina diu Jordi, podem fer estiraments? I dic, mentre no sigui un espectacle al mig del passadís, feu el que us doni la gana. I evidentment, 5 minuts al dia, n'hi ha una que junta els qui volen i fan estiraments en un racó, estan allà, i se sent, ai, ui, és una mica així, jo dic, bueno, fomentem, sí, sí, no, no fan estiraments, separats, sí. Corre l'aire, corre l'aire. Bueno, el que vinc a dir és que les 25 persones que tinguen allà, tothom té les seves diferències, però el bon rotllo que tenim a l'equip, doncs el considero molt positiu. I aquest bon rotllo, gràcies a les COPs, s'ha transmès a tot arreu. I la gent compartint coses, o sigui, quan tu tens un dubte i et sents recolzat per una altra persona que està tenint el mateix problema que tu, a 50 quilòmetres o a 200 quilòmetres i que tu et pots comunicar i que pots compartir això, o sigui, és compartir talent de cadascú i que jo l'he afavorit sempre. Jo no sóc una persona ben vista al departament perquè dic les coses tal com regent. El meu talent és l'honestitat i sóc l'enano gruñón. Jo sempre dic el que penso i sóc molt mal vist perquè en els jefes els dic el que fan malament i això no els agrada. I potser el meu talent l'honestitat. Bueno, nois, jo us encoratjo a que feu comunitats de pràctiques i no tingueu por a cagar-la. Si em permeteu, jo traslladaré una pregunta que no la faig jo, la fa la Magda Vila des de Girona, que no ha pogut venir. I què em pregunta exactament? O què et pregunta? Però ho ha vist, això? Sí, ho ha vist en directe. S'estava venent en directe i per tant ho ha vist. Veus? Menys mal que ha mencionat Girona, que són, jo he treballat molts anys a Girona. I la seva pregunta gira al voltant de has pensat com aprofitar el talent de les persones que se'n jubilen? I afegeix, és un gran col·lectiu i a la gent està pendent fer-ho. I aquí ho deixo. És bona, eh? Els que es jubilen, de veritat, els que jo he conegut de la meva xarxa, ni de xurro, o sigui, no. Jo crec que el que s'ha de fer és, els que ja tenim una edat, que ja veiem, tot i que ens han allargat una mica el tema de quan ens jubilarem, doncs jo de veritat, jo crec que el que faria és, ens han allargat la jubilació la majoria dels que estem aquí, oi? Oi que sí, que ens han allargat un parell d'anys? Tu no en tindràs. Jo el que faria seria precisament a tota aquesta gent que tenim, ens jubilarem d'aquí uns anys, començar a treballar ja tot això que sabem fer, com podem registrar-lo, compartir-lo. Jo crec que s'estan fent alguns moviments. A través de l'escola sé que es fan algunes accions, alguns tallers sobre això, però insisteixo en que tot això, si no ho poses en marxa, no, és el que deies tu, si no es fan coses, és fer. El núvol d'idea és fer. Fem coses, doncs és que s'han de fer coses. Però sí, segurament cal fer coses. El que no sé és com fer-ho, però jo no deixaria que es jubilin per aprofitar-lo. Jo els aprofitaria abans de que es jubilin. Tota aquesta gent que els hi queden, anem a posar 5 anys per jubilar-se, a mi em queda una mica més. Però els que jo faria, per manual, els que queden 5 anys, dir-ho. Jo, per exemple, l'altre dia, ara no té... Però jo l'altre dia vaig fer, bueno, a l'octubre vaig fer 30 anys que vaig començar a treballar. Ni un WhatsApp, ni de recursos humans, ni un correu, ja no dic la medalla, ni res, però 30 anys, lo mínim és, no sé, un WhatsAppillo, un correu. Enhorabona, Daniel, per estar amb nosaltres aquests anys.
continuar amb nosaltres, no està continuant amb nosaltres, no has fugit, com alguns que sí que han fugit, volem aprofitar el teu talent, digue'ns idees que tinguis, com pots aportar, són idees que ja en són la gent de recursos humans, però no, fa riure, oi que quan ho he dit ha fet riure? Però és que, de veritat, no sé, si es pogués fer als 5, 10, 25 anys, 30, no sé, dates simbòliques, i dir què tens per aportar, què creus que pots aportar, seria molt interessant. Sí, jo volia dir que, a veure, a l'escola hi ha hagut projectes sobre com gestionar, bueno, aprofitar el talent de la gent que es jubilava. No han tirat endavant. Aquestes propostes van sortir d'una idea d'en Manel Muntada, que segurament coneixes. Manel Muntada ja fa uns anys que va començar a treballar amb una empresa, si no m'equivoco, hidroelèctrica de Galícia, i llavors el que feia era una mica doncs, agafar i fer xerrades amb les persones o a punt de jubilar o ja jubilades sobre diferents aspectes que havien passat a l'empresa. Era important, almenys en aquell moment, jo ho pensava, per la Generalitat, recuperar la memòria de totes aquestes persones que s'estan jubilant i que van estar a la segona Generalitat, o sigui, quan la Generalitat es va tornar a muntar l'any 80, hi ha records, alguns importants des del punt de vista de gestió, però altres també molt importants des del punt de vista del nostre anecdotari com a empleats públics que començàvem sense tenir cap experiència amb una administració que no tenia gens d'experiència i on l'experiència l'estaven posant les persones de la Diputació de Barcelona que anaven venint i ens anaven ajudant a tirar endavant una administració que pensàvem que seria nova i finalment tampoc ha sigut tan nova. Però bueno, que en aquell moment potser no es podia fer d'una altra manera. Llavors, que continuem perdent aquest coneixement i aquest anecdotari tan important i sobretot, ja ho dic, tothom és important, però aquella generació de les persones dels anys 80 que començaven a treballar amb una cantonada d'una taula, amb una caixeta amb quatre bolis, amb una màquina que es compartia entre tres persones, és important recordar-ho perquè és part de la nostra història de la institució. Llavors jo encoratjo a qui sigui, perquè ja no sé a qui m'he d'encomanar, a que això ho posin en marxa i ho tirin endavant. I quan dic qui sigui, penso que és que l'iniciativa pot sortir de qualsevol lloc, però l'important pot sortir d'un departament que comenci a fer la seva pràctica i que això es contamini, però sí que és important que no ho deixem passar, perquè estem perdent molta història. Aquí al davant, ja està. Jo, seguint en aquesta línia, idees hi ha moltes, però és que s'han de tirar endavant. És a dir, els estiraments, l'anglès, el compartir el mapa de talent, o sigui, les idees, i sobretot aquestes idees, mentre no vinguin de dalt, diguem, sí que venen de dalt, però mai acaben d'adaptar-se, protegir les que venen de baix. Enteneu? El que us deia de les experiències bottom-up. Jo crec que qualsevol experiència que hi hagi ara en relació a l'aprofitament de la gent que està a punt de jubilar-se o així, dintre de l'administració, hauria de ser compartida per veure si la podem clonar, copiar, el que us deia de viralitzar, no? A veure si la podem, perquè hi ha equips que potser sí que s'atrevirien a dir, ah, doncs mira, està a punt de jubilar-se algú. Una anècdota, nosaltres fa uns anys es va jubilar el xòfer que portava la balissa, us recordeu de l'època de la balissa? Que ara és electrònica, però encara hi ha coses que no són electròniques, eh? Doncs l'home que ens venia era encantador i quan venia era l'alegria en el meu equip, que teníem l'oficina al Baix Obregat, era genial perquè a més explicava acudits molt bons i arribava ja carregat de paquets i explicava uns acudits, però brutals, eh? Reien molt. I ell tenia com les seves rutes. I cada vegada que entrava, durant 8 anys, deia, me queda poco para jubilarme, ja, anava entrant, era així com andalú, que me voy a jubilar, i faltava un muntó, i deia, me queda poco, hasta que se jubiló, ¿vale? Recursos humans va ser incapaç de substituir-lo, van contractar una empresa externa i no teníem un duro, que òbviament va fracassar al cap d'un mes l'empresa externa perquè cobrava una pasta, però brutal, i no explicava acudits, perquè venien les persones que anaven canviant, però el que vull dir és, amb els actuals, i no és culpa de les persones que els gestionen, però amb l'actual estructura de recursos humans, jo veig complicat aprofitar aquest talent de gent que es jubila. No,
jo crec que tenen més discurs que recursos per fer-ho. No dubto que tinguin ganes i formació i que s'estan formant la gent de recursos humans, eh? Però com pot passar que una persona que porta 8 anys fent balissa i dient me jubilo, arribi el dia i no teníem substitut, vam estar sense balissa no sé quant temps, no teníem res, ningú, ni els acudits ni la balissa. I llavors portàvem nosaltres, que tampoc era dolent, eh? Jo com que anava cada setmana a reunions, jo portava, però em van dir que no, que un comandament no podia portar la balissa. Jo vaig al·lucinar amb aquesta resposta que em va donar una persona de recursos humans. I, però si no passa res, és veritat que a dia a dia es creen caixes, eh? I que era més complicat, però passa. Sí? Alguna més? Dos més. Dos. I encara esteu aquí, no marxeu. Estic molt content i us torno a agrair, de veritat, que fa fred fora. Apa. Sasca! Sasca! Vinga, Carlos. Bueno, per la part última, no? Jo sé que penso que el talent s'ha de gestionar. Molt bé. Jo no dic que no s'hagi de gestionar. I m'explicaré, jo crec que es dedueix de la teva pròpia explicació, no? És a dir, amb el camp de conreu dels cacauets, algú l'ha de llaurar, no? I algú ha de facilitar que no existeixin barreres. I això també és gestionar. És a dir, eliminar les barreres burocràtiques, eliminar tot això afavoreix. Jo no, clar, és que estic molt en consonància amb l'Israel, amb la persona aquesta. Ell no diu. Ell el que diu és que el que s'ha d'eliminar són barreres, s'ha de donar aire i fer visible tot això. Té dos manaments només, eh? Eliminar barreres de tota mena, sobretot les burocràtiques, i fer-ho visible. Ja està. I no fer res més. I no fer res més. Però és veritat, o sigui, clar, molt bé, eh? O sigui, has pillat una mica el missatge, eh? Estic content, perquè com que m'enrotllo tant, penso igual no acaba, es pensen que sóc un anarco, i no sóc un anarco. El que dic és que amb els actuals sistemes és complicat que puguem fer això que diem. Per tant, s'han de protegir aquestes petites iniciatives, protegir-les, mimar-les, donar-los premis, fer-les visibles, perquè així es podran clonar, copiar, viralitzar, es podrà contagiar. Llavors, d'aquesta forma, és probable que generem un canvi des de baix i que vagi arribant a dalt. Des de dalt hi ha el marc, hi ha l'eix 6, hi ha l'eix 6 que ens protegeix tot aquest tema. A més, hi ha iniciatives des de l'Escola d'Administració Pública en temes de formació, des de les universitats, des del Departament de Justícia, hi ha molts llocs. Per tant, si no ho fem, és perquè no ens creiem aquestes definicions d'aquestes 15 persones o 16 que he posat aquí. Ni tan sols ens creiem la del meu nebot, neboda, són els últims, que això és filmat d'ahir, és super. Jo, quan acabava jo deia, no puc acabar així, no? I vam sortir allà a Castelldefels, és la zona de la UPC, no sé si coneixeu el campus, és un lloc preciós per sortir a meditar, i allà va ser filmat això. Però clar, si ens creiem aquesta definició de talent i de compartir, els primers que hem de fer alguna cosa són els que estem aquí, avui. Siguem comandaments o no, eh? Perquè jo no sé, la pregunta és si hi ha molts jefes aquí, no ho sé, però crec que està molt bé que des de dalt es facin coses, que ja s'estan fent algunes coses, però falta gent amb passió, falta gent que vulgui aportar, que entenc que donades les circumstàncies és complicat, perquè ens han vingut per tot arreu, eh? Ens han retallat el sou. A mi, de fet, em va costar el càrrec. Jo era cap de servei i per aportar tantes coses en gestió del coneixement em van fer responsable de gestió del coneixement. Però jo era un cap de servei al territori i era feliç amb la meva feina. El que passa és que com a hobby tenia això del talent, la gestió del coneixement, i llavors em van dir, doncs ara faràs només això. I ara faig només això. Però trobo a faltar de vegades el dia a dia, la batalla del territori, de la gent, dels inspectors, dels ajuntaments, perquè és allà on està. Jo copiaria tot el que pogués de les idees que tingueu, eh? I les tiraria endavant. I crec que com jo hi ha molts, no sóc únic en aquesta organització. Perdona, eh? Què fem amb els comandaments que no creuen en això? Perquè n'hi ha molts.
És l'al·lèrgia. És l'al·lèrgia i els depredadors, el que us he dit. Hi ha al·lèrgies. Mireu, sóc un professional de les al·lèrgies, perquè he treballat molts anys amb aquest tema. El millor és d'alguna forma, no consumir els aliments que contenen al·lergògens. Vale? El que hem canviat és la normativa i ara són de declaració obligatòria, com sabeu, i estan marcats en negreta. Ara veieu les etiquetes i estan marcats. És a dir, ja us esteu quedant amb la idea, no? Si jo tinc una idea que crec que és talentosa, compartida amb més gent, jo crec que per intentar que pugui no li aniré un al·lèrgic, perquè no vull fer-li mal, l'estimo molt i no vull fer-li mal. Per tant, jo... Els treballadors poden fer això. Sí que ho podem fer. Moltes vegades les barreres ens les posem nosaltres, de veritat. Ho podem fer. Els comandaments posen moltes barreres, eh? Però no tots. Jo he posat aquí comandaments i heu vist la definició que fan. I estic segur que si preguntés a altres de la meva casa serien en aquesta línia. Però jo crec que entre el discurs i l'acció hi ha dues coses. El discurs està molt bé. Vale? Però cal passar a l'acció. I l'acció en petites coses, estiraments, anglès, mapes de talent, de gent que sap fer coses, tot això de tirar endavant. Cap comandament ens posarà pegues per això. Cap. No, és que t'ha saltat un torn de paraula. T'ha saltat el torn. No, només era dir una cosa, que amb les xarxes socials, avui en dia no cal només que vagis directament. Pots anar a petits nuclis, altres, que ells aprofitin la teva idea i ja retornarà. Bé, sense voler ser una frontera pel talent espontani, li toca la noia del darrere. Digues. Aquí, tinc aquí. Sí. Hola, bon dia. Primer a tot, m'agrada dir que m'ha encantat aquesta exposició teva, Dani, i que m'emporto moltes coses en positiu. Després ja veuré el que faré en elles. No? Bé, la meva reflexió és, aquí parlem dels cacauets que estem a dintre i que no fugim, no? Suposo que sí, però altres... No fugim físicament, físicament, però mentalment, sí, sí, mentalment sí. Hi ha molts sí. Que ja han fugit. Eh? Sí. La meva reflexió és, què podria fer l'administració quan n'hi ha proves de selecció per incorporar cacauets? Com m'agrada això, perquè a més, amb el Nova GOP, heu vist que parlava de la XIP, de la Xarxa d'Innovació Pública a Catalunya, però també hi ha la Nova GOP, i estic infiltrat en alguns grups, tampoc és que el segueixi molt, eh? Però estic, i precisament hi ha gent d'ajuntaments que parla de què es pot canviar per incorporar la gent talentosa en les proves de selecció. I és un debat interessant, perquè amb l'actual sistema no es pot fer. Res. No es pot fer. Però estan passant coses des del moment en què ja es genera debat. En aquesta Nova GOP, que és una xarxa, com dic, d'estatal, pots veure com hi ha ajuntaments que ja comencen i surten. Doncs l'ajuntament de no sé què ha incorporat... Sí, hi ha gent que ja ha començat a fer. Jo de moment crec que el marc el tenim, insisteixo, en l'eix 6 del Pla de Reforma de l'Administració. És el nostre marc. A partir d'aquí el que falta és desenvolupar la resta de necessitats que tenim. Però, òbviament, a mi m'encantaria, per exemple, i no ho he aconseguit, que la gent que treballa en les nostres comunitats de pràctica, això li comptés en l'expedient. Però llavors em trobo amb un problema. Oh, Dani, és que això no és formació i, per tant, no ho podem ficar per l'ATRI aquí dintre. I em trobo gent que porta igual 6-7 anys en comunitats de pràctiques fent uns treballs magnífics, com l'exemple aquests que heu vist aquí, i que això no li compten el seu expedient. I jo dic, bueno, doncs fem alguna cosa. En el nostre propi expedient, ja no dic en una prova de selecció, sinó en l'ATRI, sí, sí, sí. Magnífic, que hi ha un apartat que digui col·laboració o experiències col·laboratives, i llavors que puguis posar, des de grups de treball, ja no dic només comunitats, sinó equips de millora, qualsevol cosa d'aquestes que sigui. Però clar, quan ho dic, em diu, ui, quan ho dic, com que els hi toca els de formació, quan els hi toca fer els de formació, em diuen, ja tenim prou, amb tota la gestió i el dia a dia que tenim de formació, que és molt, tenen molts problemes de gestió. Per tant, el que tu aportes és interessant i encara, pel que sé jo, és debat, tot i que hi ha algunes experiències en ajuntaments que ja ho estan aplicant, d'Espanya, o sigui, ja no de... Pepa. Hola, sóc la Pepa Comas, del Departament d'Interior i treballo en formació i aprenentatge.
M'agrada entrar en aquest moment que s'està tocant aquest tema, perquè sí que és veritat que tenim prou feina amb gestionar els expedients de formació, però vull m'agradaria enviar un missatge en nom de tota la comissió i els meus companys, que ja fa temps que estem ampliant la mirada, que no podem evidentment abandonar el que són els plans de formació planificada de cop i volta. Tot això té unes regles del joc que tots coneixeu. S'han de pactar amb què es gasten els diners, hi ha tots uns drets dels funcionaris, hem de continuar cap aquí, però sí que incorporem la paraula aprenentatge. I la paraula aprenentatge ens sembla que està donant una idea que, a veure, no cal dir que estic totalment en línia amb l'exposició del Dani Jiménez, ja ens coneixíem, i jo crec que, com ell, en algun moment, hi ha dies, fins i tot ara, i des dels més de 34 anys que fa que treballo a la Generalitat, sí que algun dia he pensat, això s'hauria de cremar tot, hauríem de tancar. Jo no he dit que... Com, has dit no, com cremar-ho ell, no. Perdó. Ah. Cremar-ho tot tampoc. Jo no ho he dit, Tancar per inventari durant un any o alguna cosa així. Siguem una mica més curosos. Sí, per reformes, tanquem per reformes. Però bé, això van passant els anys, no es fa ni ens ho podem permetre, però sí que he de dir que és la menor part dels dies que tinc aquests pensaments, afortunadament, i potser per això doncs encara hi som lluitant cada dia, o si no és per uns projectes és per uns altres. Jo vull enviar el missatge des de com a membre de l'equip de gent que ens dediquem a la formació, que estem treballant molt en línia des de sempre, ho hem fet, però ara potser darrerament, davant de totes aquestes noves formes d'aprenentatge que tenim al davant, perquè estem al segle XXI, perquè no ens podem permetre planificar accions que seran una realitat d'aquí 8 mesos, si tenim sort, vull dir, no ens ho podem permetre això. Jo particularment penso que, quan em desanimo, penso que poder veure tot aquest recull d'experiències que ja s'estan donant, tot aquest moviment de gent que està fent coses, això ens ha d'encoratjar i ens ha d'animar. Sobretot, jo sóc la primera que ho estic portant a terme i vull fer-ho fins a les darreres conseqüències. No vull treballar més sola, no ho vull fer. Estem treballant en equips de treball amb diferents objectius, al si de la Comissió de Responsables de Formació. Ens sortiran equips potents compartits, ens barrejarem la gent dels departaments, ens sentireu parlar, no us en puc explicar més perquè encara és molt nou, ho hem d'acabar de compartir algunes coses que hem estat fent els últims mesos. Una altra cosa que també, una idea que volia traslladar, perquè hi he rumiat molt i crec que quan aquesta companya, perdona que no sé com et deies, el que tu has dit, tens raó, és veritat, però tinguem present que portem molts anys treballant compartint una sèrie d'idees segons les quals l'important, l'objectiu, era el procediment, era el resultat de la feina. I ara, de cop, amb gent que ja teníem unes dinàmiques, comandaments i no comandaments, resulta que el procediment no és el més important. Estem descobrint que el més important som les persones. Som les persones. I és veritat que hi pot haver equips amb persones que es pensen que potser ja no poden donar més. I això crec que és una creença que ens limita a tots. Tothom té els seus talents, això ho hem vist en moltíssimes opinions, i sobretot jo el que crec que cal desenvolupar molt és l'autoconsciència, la consciència de tots plegats, estimar-nos més, ajudar-nos més i anar florint collites de cacauets per un tubo, sense desanimar-nos perquè no ho podem fer tan ràpid com a mi m'hagués agradat. Vull dir que ja m'he ensorrat més d'una vegada amb voler, va, perquè ara tot és aprenentatge. Bueno, sí, fem unes coses i ens surten unes de petites, unes fracassen, unes altres no. Necessitem més temps, és veritat, estem pillats pel temps, però sempre tindrem molt més temps si en posem una mica cadascú
en un equip de 10 que no pas un d'un en un. I després ja acabo, perquè no vull agafar tanta estona de la sessió, les paraules gestionar, coordinar, tot això, a mi m'espanten, perquè em fan sortir urticària, perquè només cal veure com estan els organigrames i com es diuen molts dels càrrecs. Responsable de la gestió i coordinació del tal, del tal. Sí que comparteixo aquesta idea, que és la millor manera de trepitjar o desbotzar o de fer mal amb algunes iniciatives, que és fer-los un organigrama, posar un calendari i encotillar-ho. Però també és veritat que treballem a l'administració i que a vegades ho haurem de fer així, sempre i quan sigui doncs basant-nos. Jo crec que simplement en el donar veu, tenir veu, no donar, tenir-ne i donar-ne i escoltar, i jo crec que sí, que anem bé. El que a l'administració no és tan ràpid, sap greu dir-ho. Hola, bon dia, dia a tothom. Jo vinc de Tarragona, vinc d'una oficina del SOC. Amb tot això vull dir atenció al públic, moltes hores, molt... ja està. Ja està. El que, sí, ja està. Ja, tot això que dèiem, sí, va pensar, bueno, les hores d'atenció al públic... Sí, sí. Has d'ensenyar el catàleg, com fa jo. Sí, no, que podem trobar el nostre racó i tot això. Però precisament per això, amb el tema d'oficines i així, jo donaria un cop d'ànim a la mobilitat. Un inconvenient que tenim per tot això és fa 30 anys, fa 20 anys, jo fa tants anys que sóc, i quants anys estic amb la mateixa gent. Clar, tot això no ens fomenta a cadascú, no ens fomenta el trencar hàbits, conèixer més bé l'altre, però si ja fa 20 anys o 15 o 10, que ja sé que està assegut allà i jo aquí, i em fa 8 que ja ens vam barallar. És clar, això no ens fomenta això que avui dèiem. Llavors, a mi m'ha anat bé, i amb la gent que em relaciono, ens va bé, per practicar el que avui dèiem, la mobilitat. No tenir por a fer coses, a canviar, a aprendre i això. Però clar, això molt còmode no és, no? Perquè l'espai on vivim i la família... Jo només això, que crec que la mobilitat, el lloc de feina, fomenta, ens ajuda amb això que dèiem avui. Jo amb això, la mobilitat, que estic d'acord, atenció a la mobilitat per fugida. És a dir, com que aquí tal, seria com la fugida del talent, en una organització privada el talent fuig però perquè el fitxen de fora. ¿Vale? O sigui, les empreses s'estan robant. Aquí, malauradament, jo m'encantaria aquesta mobilitat, i és que ara a mi em cridessin d'un altre lloc i em deien, Dani, et volem, ¿cuánto cobres allà? Vente conmigo, que vamos a empresa, que anem al SOC, que de fet ja col·laboro amb el SOC, amb els tallers que dono. Vine amb mi, aquesta és la fugida que jo vull, però malauradament la fugida que tenim amb els temes del talent en aquesta organització és la màscara, em poso la màscara i aguanto allà, o concurso traslados a la que pueda y me voy. Y torna a començar a veure si tengo un jefe bueno o unos compañeros buenos. Jo insisteixo en el bottom-up, en el canvi des de baix, en què coincideixo amb molt de vosaltres de no quedar-se sol. Les coses soles, no, si les fem sols, no, segurament us passarà com el meu primer intent amb aquelles jornades de gestió del coneixement per veterinaris de l'escorxador. Em van llançar pedres per tot arreu, els mateixos companys meus, de que pràcticament m'havia alineat con l'organització i estava allà, però de què vas? Per tant, atenció, ojalà, tant de bo tinguem en algun moment una administració en què tu ets una cap de servei en algun lloc, i diguis, m'he enterat que hi ha un tio a salut que ens aniria molt bé, encara que sigui per un dia, una setmana o un mes, estar amb nosaltres per veure... No? És una mica el que intentem fer les agències, per exemple, amb turisme o amb nosaltres, amb l'intercanvi de talent, de coneixement. Ara me'n vaig un dia, comencem amb poc, un dia. Ara me'n vaig un dia amb tu perquè saps molt d'això, i tu aniràs un dia amb ella, amb la Glòria, o amb l'Alexis. Doncs seria això, però està bé això que dius. Dígame, joven. Jo fa una estona hem parlat de què passa amb la gent que marxa i que no retenim el talent. I
potser no es fa de forma general, això estic absolutament d'acord, però sí que un dia parlant amb una direcció general, jo faig aquesta pregunta perquè des de formació doncs, també és una de les coses que hauríem de procurar que no passés, i resulta que fa un any que la persona que està a punt de jubilar-se s'està reunint periòdicament amb tota una sèrie de gent perquè no saps qui serà el seu substitut, però està fent transferència de coneixement. Què hem de fer? A part de saber-ho jo i aquella unitat, el que hem de fer, crec, que és difondre-ho a la intranet. Això i tot el que fem de bo. I si tothom utilitza la intranet, que és un gran mitjà de comunicació, ens mirarem les intranets de tothom, tindrem arguments per fer estiraments als edificis dels nostres departaments amb aquella persona que és al·lèrgica als cacauets, perquè els hi direm que Girona fa estiraments 3 cops al dia, 5 dies a la setmana, i els hi han donat un premi. No estic dient res que no existeixi, t'estic dient que això existeix. I a més, a empresa i coneixement també es fa, a 6 o 7 edificis d'empresa i coneixement, i ara tinc una companya aquí al costat que m'ha dit que ho han començat a fer, etc. Si tothom ho posa a la intranet, ja ho tenim. I tenim les intranets, el que passa és que no estan utilitzades que han d'estar. Són un repositori de continguts i el que hem de fer és que sigui la intranet de les persones, que siguin col·laboratives, participatives, que hi posem tot el bo que fem, perquè fem moltes coses bones, però no se saben. I ja està, això és el que no volia acabar la... no, sense però dir això. Està bé el que dius perquè va en la línia, o sigui, el fer-ho visible i recompensar-lo. És a dir, el premiar el talent és una cosa, i no cal fer gran cosa, simplement mencionar-lo i sobretot, a més, revisant això. És a dir, hi ha idees que es van posar en marxa i van petar. Per què van petar? Moltes vegades és perquè la persona s'ha cremat o perquè ha canviat de lloc o el que sigui, però revisar-les. Però és veritat que el talent s'ha de fer visible. La intranet seria una eina, per això em va interessar tant la reunió amb vosaltres, seria una eina collonuda, però el problema és que no la visitem. I quan la visito jo em frustro actualment. El que tenim és la intranet. Hi ha coses de fa 5 anys allà posades que ningú ha tret. Estan com mortes. Però tant de bo poguéssim revifar-les perquè l'eina la tenim. Però jo insisteixo, l'eina és només l'eina. Les persones, el bottom-up és el que cal fomentar. Amb comandaments al·lèrgics o no, eh? Però l'experiència... Sí? Mira, ja n'hi ha una... Quantes preguntes? En farem molt curta. Només una. O una molt curta cada una, molt que curta només cada són dos. Però clar, seran les últimes. Són només dues més. Ens agrada ser estrictament puntuals, en començar i en acabar. És que com triaven aquí, no ho feia. Bueno, jo només em dic Olga Ramírez, treballo al SOC, i en relació amb això que has comentat de Novagop, volia comentar que coordino amb un company de Madrid, el Rodrigo Martín, un grup sobre talent, coneixement, innovació en gestió de recursos humans. Animar-vos a que participeu. Gràcies. I la referència que jo feia a l'Ajuntament era d'aquí. D'aquí perquè realment és interessant veure què passa també a la resta de l'Estat. És una xarxa que funciona molt bé i no sabia que tu estaves. Encantat de conèixer. Bon dia, jo sóc Jordi Solà, de l'INEF, Institut Nacional d'Educació Física. Com que el tema dels estiraments es veu que està molt, molt de moda, si algú té dubtes o voldria saber com s'han de fer concretament, ens oferim a ajudar qui faci falta. Gràcies. M'ha encantat aquest final, eh? És un final festiu de... Atenció que l'estirament us pot fer mal, nosaltres tenim... Moltes gràcies. Bé, i simplement abans que marxeu, un parell de punts o recordatoris. Simplement, a punt 1, deies què hem de fer o de preguntar què hem de fer amb les persones que jubilen. A tall d'exemple, fa 2 o 3 anys a l'escola detectàvem que una formadora especialista en click and decide i zip-zip, allò que dius quina cosa més avorrida, doncs sí, hem de fer cursos d'aquest tipus perquè són necessaris per la gestió, se'n jubilava. No com a docent, sinó com a funcionària. Per tant, també de docent. Què li van fer? Uns tutorials en vídeo perquè tot allò que ella ensenyava als cursos quedés. És un exemple. Un segon exemple que va lligat amb el tema de la gestió del talent. Jo et portaré la contrària. El talent s'ha de gestionar una mica a la línia que deia el comentari d'aquí al davant. Coneixent i reconeixent.
I un exemple molt clar el trobem fa 8 anys a l'Escola d'Administració Pública va impulsar el blog de l'escola amb la intenció que el personal de l'escola escrivís coses. Al cap del temps no escrivia ni Cristo, escrivia amb dues o tres persones una mica per cobrir l'expedient. Al cap del temps, 8 anys després, enguany, hem publicat els articles més llegits de l'any passat i estem contents perquè ja no només escriu gent de fora, com el Dani, que ho fa molt bé, sinó que dels 10 articles més llegits són 5 escrits per personal de l'escola. Això ja és una bona notícia. Però clar, si quedes aquí no n'hi ha prou. El que has d'acabar dient, ei, Montse, Arantxa o Cristina, els temes de mentoria o els temes d'arxiu, que potser són nous o més antics però potser no acaben d'engrescar la gent, és que se'ls llegeix molta gent. Se'ls ha de dir, se'ls ha de reconèixer aquest talent. Perquè a sobre que faré un esforç escrivint un article, el blog de l'escola, si bàsicament es queda l'oblit, no els està reconeixent aquest talent que simplement, poso moltes cometes, és escriure un post al blog i compartir allò que saben. I ja per acabar, per ser a un quart, que és l'hora que toca, el Dani ha dit, l'1 de març fem una jornada sobre intraemprenedoria, encara hi ha places lliures, si us podeu apuntar, vull dir que no cal que aneu corrent a la feina a inscriure-vos-hi, però feu-ho, veniu. Dir-vos també que com això de la gestió del talent està, o el talent en si mateix està molt a l'ordre del dia, enguany el Congrés EDO, el Congrés de Desenvolupament de les Organitzacions, que s'organitza des de la Universitat Autònoma amb la col·laboració del CEPGE, del Departament de Justícia i nosaltres mateixos, precisament el títol que ja us han repartit és això, la gestió del talent de les organitzacions. Es fa el 9, 10 i 11 de maig. I finalment, com ens agrada acabar sempre anunciant la següent sessió anirà d'una cosa que no té res a veure amb el que ha dit avui hem fet amb en Dani. Té a veure, molt més a veure, en una cosa que o en temes que heu proposat, sense saber-ho, des dels assistents de l'EAPS Open Lab en altres edicions. Parlarem de la protecció de dades. Oh, quin tema més avorrit, no patiu. No parlarem de les novetats, del reglament, de la protecció de dades, que per això hi ha altres cursos i que està molt bé, són necessaris, sinó que parlarem si una mica, encara estem buscant el títol, però la cosa aniria en si la protecció de dades, la normativa de protecció de dades, ens fa ser menys eficients i servir pitjor a la ciutadania. I d'això en parlarem el dia 24 d'abril, és fàcil, l'endemà de Sant Jordi, de 9:15 a 11:15, podeu venir, vingueu, veniu, vaja, inscriveu-vos-hi i feu difusió de tot plegat. I això que hem fet avui, al llarg de la setmana trobareu el vídeo, trobareu els materials, ho trobareu tot a la pàgina web de l'escola, rebreu un correu, més enllà d'avalueu tot això que heu vist avui, doncs també tindreu aquests materials que, a més, com ha dit el Dani, no us els quedeu, convertiu-los. Gràcies per venir. Una puntualitat britànica, no? Molt bé.